donar les gràcies a tots, moltes gràcies per estar aquí, demanar-vos disculpes per la tardança, però sobretot el fet que avui hem tingut contraprogramacions no desitjades, que és normal, com el fet que el secretari general nostre s'ha convocat a posterioritat a les dues secretaris per divendres, que hem de decidir i suposo que decidirem bé si aprovarem l'acord de pensions o no, en breus moments, amb el qual, però clar, tantes programes per coses que significa, no, però tantes programes per coses importants, només demanar disculpes i continuar amb tot. Torno a donar-vos les gràcies per estar aquí amb nosaltres, perquè per nosaltres, per la regió metropolitana de Barcelona, és molt important l'acord que avui presentarem, l'acord de Barcelona per l'ocupació de qualitat. L'acord de Barcelona per l'ocupació de qualitat és un acord decidit entre tots els sectors importants de la ciutat de Barcelona, patronals i sindicats, juntament amb l'administració, Barcelona Activa, amb la col·laboració del SOC i d'altres sectors de l'administració, però també amb més de 70 entitats diferents de la ciutat que volem dir què significa la qualitat de l'ocupació per als treballadors i les treballadores d'aquesta ciutat. Quan nosaltres vam començar a parlar de l'acord de qualitat, la primera pregunta que vam fer de la UGT a l'administració és com definim la qualitat? Perquè la qualitat de moltes vegades es defineix fàcil, amb el salari, però no és tan cert. Un salari digne, com podrien ser 3.000 euros al mes, per exemple, molt digne, seria molt digne que no es propera a valor, però a Barcelona potser és el salari més adient per subsistir. No hem d'oblidar que allà on viu té una carència, té un cost que és el que determina la teva qualitat de vida o no. Perquè no només és en el lloc de treball, sinó també una vegada surts del treball on t'estàs movent. La mobilitat, la proximitat al lloc de treball o els drets que tens com ciutadà al teu entorn o el cost de la vivenda o les diferents qüestions que et fan vivir i et permeten emancipar-te. La ciutat de Barcelona és una ciutat cara, no més cara que altres internacionals, però està clar que els sous de la ciutat de Barcelona estan molt per sota de la necessitat de vida en paràmetres de gent, que és el que nosaltres estem intentant buscar des de l'acord d'ocupació de qualitat. Els ciments de l'acord d'ocupació de qualitat és trobar els índexs que ens diguin què significa qualitat per una ocupació aquí a la ciutat de Barcelona. Índexs que ens expliquin des del salari de ciutat, des del salari mitjà de la ciutat necessari per subsistir, el preu de l'habitatge, el preu del transport, la facilitat del transport públic adient per arribar a la vostra ocupació, o com no, les dades que ens dona el fet de la nostra representativitat a les empreses, perquè aquelles empreses on hi ha delegat o delegada sindical, on tenim delegat o delegada d'igualtat, on tenim delegat de prevenció, aquelles empreses tenen una qualitat major, tenen una millor qualitat d'ocupació, perquè tenen una representativitat i alhora tenen una possibilitat de millorar. Avui és una jornada de presentació d'un document que ha costat gairebé 2 anys treballar des del 2021, però que ve amb uns antecessors, potser des del 2015, si no recordo malament, perquè és un treball ingente, extremat. Aquí, des d'aquí vull agrair-li als companys i les companyes de Barcelona Activa i de l'Ajuntament perquè s'han estat treballant el document i els documents intentar consensuar tota una sèrie al llibre de fora, però que estem creant encara durant tot aquest any 2023 a les diferents taules de treball que us puc assegurar que són molt creatives, molt interessants de treball, però sobretot que ocupen molt de temps. Avui farem una jornada diferent. Volem fer una tertúlia. Volem fer una tertúlia amb 3 convidats que venen de fora i 3 companys que treballen des de dins. A la primera tertúlia, on posarem els ciments o les arrels de l'acord d'ocupació de qualitat de l'Ajuntament de Barcelona, on explicarem d'alguna manera què és la BOC, intentarem explicar-ho, es trobaran a xerrar la nostra companya Raquel Gil, comissionada de promoció
de l'ocupació i polítiques contra la precarietat de l'àrea econòmica i treball de l'Ajuntament de Barcelona, amb el nostre company Lluís Moreno Singla, més conegut per el Singla, que, com sabeu, la seva nomenclatura és tan llarga que al final direm que ara per ara és el responsable d'ocupació pública de la Secretaria Nacional de Catalunya, encara que també és responsable de mil coses, no? Amb la qual ja el coneixeu, i ells dos faran una tertúlia on intentaran explicar-vos i explicar-nos què és l'ABOC, què és l'Acord Barcelona per l'ocupació de qualitat, i sobretot suposo que entraran en aquest debat que tenim sempre des del sindicat, de que entenem de que s'ha de mesurar el salari de ciutat o el salari mitjà de ciutat, perquè no és el mateix viure a Barcelona que viure a altres municipis. I quan parlem ja de Barcelona, és cert que parlem de la regió metropolitana de Barcelona, ja no podem parlar de la ciutat de Barcelona. La segona taula, que hem fet un petit canvi, serà la que la Susana Colanga i Dani García Tenorio, ho he dit bé, Colanga? No? Calungue, perdó. La Susana Calungue, que és la nostra tècnica de l'avalot de temes d'ocupació i temes de formació de joves, intentaran parlar de dues visions clarament de companys i companyes, treballadors i treballadores que se'n troben amb la precarietat en aquesta ciutat de Barcelona, més clarament els joves i els autònoms. Podríem haver pujat a companys immigrants, podríem haver pujat a homes i dones de més de 50 anys, però hem cregut més oportú de dos seccions que estan abandonant la ciutat de Barcelona. El jovent no es pot emancipar a Barcelona, és un fet. És a dir, per a un jove que surt de la seva casa, aconseguir un habitatge, aconseguir tenir una capacitat d'adequar-se aquí a la ciutat, cada vegada és més difícil. Hi ha dades, que ells ens transmitiran, que molts joves estan abandonant la ciutat, amb la qual cosa ens quedarem en una ciutat de Barcelona plena d'homes i dones grans, o plena de turistes, cosa que no volem. I el Dani també demostrarà que els companys autònoms han sigut els més perjudicats durant la pandèmia. No parlem sempre dels autònoms grans, sinó que parlem dels autònoms dependents i els autònoms de la petita i mitjana empresa, i a més són els que tenen més problemes per recuperar l'espai que van abandonar, perquè sempre, i perdona l'expressió, hi ha un buitre esperant per treure-li-se l'espai que ells han estat conquerint durant molts anys mantenint les seves empreses petites. Per últim, i parlant d'acreditació de competències i homologació i d'esquemes formatius, sobretot d'esquemes formatius, com una solució a aquesta precarietat de l'ocupació en determinats punts o com una solució a millorar la qualitat de l'ocupació en determinades empreses, tindrem amb nosaltres a l'Helena Álvarez, que sabeu que és l'adjunta a la vicesecretaria general de la Federació de Serveis Públics de la UGT de Catalunya i que va ser també portaveu de l'Avalot, amb la qual cosa coneix els problemes dels joves, però també coneix els problemes de la funció pública i d'altres sectors, i debatria amb la nostra companya Dolors Bassas. Dolors Bassas ara està treballant, està amb nosaltres com coordinadora de projectes de formació de l'IFO, però ha sigut, com sabeu, la consellera de Treball, Serveis Socials i Família de la Generalitat de Catalunya durant els anys 2016 i 2017. En aquest debat intentarem trobar algunes solucions als problemes, però sobretot intentarem buscar si la formació és el més adient per aconseguir una millor qualitat en l'ocupació. Dic això perquè l'altre dia ens sortia un debat, o traiem un debat a la BOC, a la mesa de participació del debat, on sí que és veritat que de vegades, amb el tema de la formació, estem culpabilitzant els treballadors per no tenir la formació suficient, adequada, o cada vegada més, quan els responsables que hi hagi una mala qualificació, potser no és el propi treballador, sinó potser és l'empresa. És a dir, de vegades tirem massa responsabilitat al treballador dient-li format, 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 i tots sabem que tenim una societat molt ben formada, però per contrari, tenim masses advocats o metges fent treballs molt per sota del que seria l'adequat per a ells i sobretot molt precaris en els seus salaris o en la seva ocupació o en la seva qualitat d'ocupació. Dit això, jo no destorbaré res més perquè crec que hem de començar les xerrades. Demano tant a la Raquel com al Lluís que pugin a la seva mesa de debat i moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i moltíssimes gràcies per estar aquí.
L'acord Barcelona per a l'ocupació de qualitat 2021-2030 obre nous horitzons en les polítiques locals d'ocupació. Posa el focus en la concertació social i el foment de l'ocupació, sempre centrat en les persones i la qualitat de vida. L'anterior Estratègia per l'Ocupació de Barcelona ja va representar una fita important en l'avenç cap a l'assoliment dels reptes principals en matèria d'ocupació. Ara neix un nou acord de ciutat, fruit del treball conjunt de Barcelona Activa amb les administracions, agents socials, econòmics, civils, ocupacionals i del tercer sector social de la ciutat. L'acord vol consolidar aquestes fites i anar més enllà, alineant-se amb el Barcelona Green Deal, l'Agenda Barcelona 2030 i els marcs internacionals sobre l'ocupació de qualitat. L'acord també desplegarà actuacions pel foment de la competitivitat a Barcelona, com l'impuls a sectors estratègics, suport a l'atracció de talent i ajuts a la contractació. Així, es busca posicionar la ciutat com un referent a nivell global. Aquest document marca el full de ruta pels propers 10 anys, impulsat amb perspectives de transformació social, sostenibilitat, innovació i abordatge de la desigualtat social. L'ocupació de qualitat també fomenta el creixement de la capacitat competitiva i qualitativa del conjunt de l'ecosistema productiu i empresarial de la ciutat. Aquest concepte engloba 10 dimensions que han de ser pilars per impulsar la competitivitat de la ciutat, que són estabilitat laboral, salaris adequats, jornades adequades, formació i capacitació, promoció i reconeixement, conciliació, entorns laborals segurs, ètics i adaptables, representació i drets laborals, no discriminació, incorporació de joves, l'equitat en l'accés al mercat i en la millora de les condicions laborals és el principi rector i renunciable. Tot i això, també s'observen altres principis clau que guien i donen sentit al seu desplegament. L'estructura operativa es basa en 3 eixos que incorporen un total de 12 objectius estratègics i 38 línies d'actuació i compta amb un desplegament operatiu en forma de plans d'acció bianuals. Un acord amb compromisos de desplegament, seguiment, avaluació i viabilitat econòmica. Un acord per fer realitat la Barcelona del futur. Hola a tothom, bon dia. Bé, abans de començar amb les presentacions, que ja tothom heu de conèixer la Raquel, m'agradaria una mica contextualitzar. Bájame un poco, por favor, Rafa, que me asusto. M'agradaria una mica contextualitzar el debat que farem avui la Raquel i jo sobre una ocupació de qualitat que finalment és un dret per la ciutadania. Si us en recordeu, m'agradaria anomenar un cantant exiliat pel sistema. No es tracta d'un raper català, sinó que es tracta del Paco Ibáñez, que en els anys 70 cantava unes cançons on posava de fet i manifestava, per exemple, els problemes laborals que hi havia en aquell moment. En els anys 70 Espanya tenia una gran depressió, on la indústria va ser aplastada, on el número d'aturats va créixer potencialment i al final els ciutadans passaven gana. Tanta gana que per tenir mig salari havien de treballar a 2 llocs de treball. La cançó del Paco Ibáñez, que vull recordar, ve a dir: me lo decía mi abuelito, me lo decía mi papá, me lo dijeron muchas veces, se me olvidaba muchas más. Trabaja, niño, trabaja, que sin dinero no vivirás. Aquesta cançó seguia amb un entorn on l'individualisme i trepitjar els interessos dels altres per tenir uns mateixos i tenir un bon salari era el que comptava en aquella època. Si vosaltres veieu, al final la humanitat sempre ha estat caracteritzada per alguna forma de treball. A l'imperi romà hi havia esclaus. Qui treballava eren esclaus. Els que no treballaven i bevien vi, doncs eren els que tenien els sirvientes. Durant moltes èpoques de la nostra existència i en molts països diferents, s'ha considerat el treball com un càstig. Tant els presos polítics d'alhora, que eren presos de guerra, com els delinqüents pagaven amb penes de trabajo forzoso les seves malifetes. Avui en dia,
A la nostra societat, el treball és nuclear per nosaltres. Tenim un sistema contributiu on les persones que treballen tenen dret a unes prestacions contributives, tenen dret a tenir fins i tot una vellesa digna. Les persones que no treballen tenen dret a pensions de supervivència i a una espècie de viure la caritat de l'Estat. Les persones que treballen tenen dret a participar en la societat. Les persones que no treballen, si a més són migrants, les poden expulsar del país, no tenen dret a la nacionalitat. Per això, una ocupació digna és essencial per nosaltres, perquè una ocupació digna són drets de la ciutadania. Si una ciutadania té drets laborals d'ocupació digna, és una societat cohesionada i una societat forta. També m'agradaria recordar, abans de presentar la Raquel, un poeta alemany que es diu Novalis, que va dir una cosa que a mi se'm va quedar gravada, que més o menys era que la vida no és una cosa en si mateix, és una la vida és en realitat una oportunitat per fer coses. Si aguanteu la sessió aquesta que presentem ara, al final us farem una reflexió sobre què vol dir nosaltres aquesta oportunitat. Us presento a la Raquel Gil, com ha dit l'Omar, comissionada de l'Ajuntament de Barcelona de promoció de l'ocupació i polítiques contra la precarietat. La Raquel Gil alhora va ser sindicalista d'aquesta casa fa molt temps. És una de les persones per mi referents quan parla d'ocupació i a més en més matèria gris de la ciutat. I per mi és un plaer tenir-te aquí al meu costat. Em presento jo també, pels que no em conegueu. Soc Lluís Moreno, cingle pels amics, membre de l'RMB i sindicalista pel que calgui. Què tal, Raquel? Molt bé, encantada, i amb aquesta recepció encara més. Deixa'm que et faci una correcció, un no deixa de ser sindicalista. Molt bé. Va canviant les obligacions i les responsabilitats que té, però el coquet aquell que fa que en un moment determinat donis un pas amb la defensa dels drets continua allà. Això no marxa mai, afortunadament, i espero que sigui així. De fet, el títol de l'Ajuntament que t'han donat és un títol molt sindicalista, perquè qui lluita contra la precarietat afavoreix ocupació de qualitat. Totalment, totalment. Aleshores, és important també veure el paper de l'Ajuntament de Barcelona amb la lluita que vol emprendre amb tots aquests acords que s'estan arribant. Que us he de dir, Barcelona és un ajuntament que té tradició d'arribar a acords de concertació social. De fet, si no he mirat malament, amb l'ajuda del Juan José Casado, vam estar mirant que el primer acord es va firmar el 1997 i d'aquí hi ha hagut una evolució que és potser la culpina d'aquesta evolució és el que tenim avui davant de nosaltres. Raquel, per començar així una mica escalfar motor, de forma genèrica, què és per tu una ocupació de qualitat? Doncs tu i l'Omar ja heu avançat moltes coses a la definició. Una ocupació de qualitat ha de ser aquella que li permeti a les persones treballadores desenvolupar un projecte de vida amb dignitat i amb llibertat. El que hem fet amb l'acord ha sigut, a més, explicar quins són els elements que creiem que comporten això i que han d'estar en equilibri. L'Omar ho apuntava abans. Un treball de qualitat és un treball molt ben pagat. Bueno, que sigui ben pagat està bé, però no és l'únic. Si tu guanyes, l'Omar deia 3.000, és igual, posa-li 4.000, però tens una feina que només dura un mes, pues pot ser de qualitat mentre estàs treballant, però no et permet una estabilitat i no et permet desenvolupar un projecte. Si tens una feina estable, però les condicions de treball són precàries, no tens salut a la feina, no tens dret a sindicalitzar-te, no pots defensar els teus drets, no pots conciliar, no pots defensar... Doncs també hauríem de qüestionar-nos si estem parlant de feina de qualitat. Hi ha tota una sèrie d'elements que haurien d'estar en equilibri per garantir que les persones puguin desenvolupar la seva feina, però el seu projecte vital en paral·lel. Sí, sí. De fet, per mi una ocupació de qualitat és un concepte multidimensional que no solament és tenir un salari de qualitat, sí que el salari de referència és molt important, però si després te'n vas a la feina i et mores, doncs no podràs aprofitar perquè no tens mesures de seguretat. Abans parlàvem de la tradició de l'Ajuntament en polítiques públiques d'ocupació.
Ja, per exemple, venim d'una gran estratègia, l'estratègia d'ocupació per Barcelona, que va significar canvis per la ciutat. De fet, si ens pots fer un tast del que va significar. Deixa'm, fent aquesta mirada enrere que proposes, de fet, l'Ajuntament de Barcelona és el primer ajuntament que té un Consell Econòmic i Social de l'Estat. Crec que això també és un element de mesura de la importància que se li han donat a les polítiques d'ocupació i a la concertació, que també és l'altre element important amb aquest acord. Com tu deies, venim d'una estratègia, aquesta estratègia, i prèvia a l'estratègia, els que teniu més recorregut, uns pactes locals per l'ocupació i tota una sèrie d'elements no, que han anat desenvolupant també com es treballen els temes d'ocupació. Jo sempre faig una prèvia que no és petita, que és que els ajuntaments no tenim competències en matèria de treball ni en matèria d'ocupació. I no ho faig com a descàrrega de no fer més coses, sinó que crec que és important tenir en compte això per veure que el que fem no, ha de ser a partir d'aquesta suma de voluntats i d'aquesta concertació i d'aquesta promoció. Perquè tot i que no tenim les competències, és evident que tenim les incumbències, perquè la gent es gira cap a les administracions locals demanant no, la solució als seus problemes en tant que és l'administració més propera, també amb els que tenen a veure amb la feina. Llavors, aquí el que els ajuntaments històricament han desenvolupat són sobretot les polítiques actives d'ocupació, les que tenen a veure amb el suport a les persones aturades o que estan buscant la feina, i aquí hi ha, també l'Omar apuntava algunes, no? La formació, però tot l'orientació, l'acompanyament amb la recerca de feina, etcètera, etcètera. La diferència principal d'on venim respecte a l'estratègia és que l'estratègia era una estratègia de l'Ajuntament, on l'Ajuntament explicava quins eren els objectius en matèria d'ocupació i què pensava fer per aconseguir-los. I durant el temps que ha durat s'han anat fent aquestes coses i es feien reunions amb les que es feia un retrecompte, no? Això és el que vam dir que faríem, això és el que hem fet, no? Això ha sortit millor, això ha sortit pitjor, això s'ha fet de manera diferent. En el cas de l'acord hem volgut que l'ADN del propi ja fos diferent. No estem parlant d'una estratègia de l'Ajuntament, estem parlant d'un acord entre molts actors, evidentment entre els actors econòmics i socials, però també amb la suma d'altres entitats, perquè sigui realment un acord que ajudi a tots els elements de la ciutat a fer canvis en matèria d'ocupació. Sí, de fet, segons el meu pare, l'acord l'acord de ciutat que tenim a sobre de la taula, la importància que té és la concertació social i el diàleg social. Compteu que tant l'Ajuntament com Barcelona Activa han sigut capaços d'ajuntar molts agents socials diferents i econòmics i fins i tot del tercer sector de la ciutat per arribar a uns acords que després els explicarem, no vull avançar-me, no us vull fer spoiler, però que al final d'aquests acords el que es traurà és una eina per mesurar la qualitat de la ciutat. Aquesta eina serà estratègica en el futur. Compteu que l'acord té una durada d'aplicació de 10 anys. I dic que serà estratègica perquè al final marcarà, si no m'equivoco, les polítiques d'ocupació i com invertir els diners, com invertiran la inversió pública, els poders com l'Ajuntament, que com ha dit la Raquel, encara que no tinguin competències, sí que poden ajudar a que col·lectius vulnerables que estan en situació desigual doncs tinguin més equitat tant per accedir al mercat de treball com per accedir a vides dignes. Ja que hem dit això, aquest grup secret que estem parlant de tots aquests agents, qui el conformem? Qui estan allà? Qui parla? Doncs, com que vol ser un acord, jo sempre explico que el que hem fet amb aquest acord és cosir molt, no? És teixir complicitats, que això és el que podem fer, no? En el nostre àmbit. Llavors hem intentat que fossin el més àmplies possibles i té una governança una mica complicada, no? Que és precisament on està la riquesa del que volem treballar. Hi ha una comissió executiva, un quore, un element de direcció, on esteu els sindicats, les patronals, el SOC, en tant que sí tenen responsabilitats i són competents en aquesta matèria, Barcelona Activa i l'Ajuntament de Barcelona, evidentment. Després hem anat ampliant, no, a diferents, hi ha una comissió permanent, una comissió rectora i una sèrie de grups de treball. Aquí hi ha les universitats públiques, estan totes, hi ha centres que tenen a veure amb la formació professional, està el Consorci de Barcelona,
està la Fundació Barcelona Formació Professional, està l'Agència Catalana per les Qualificacions Professionals, però després també estan, com deies, actors del tercer sector, les patronals, s'ha obert també a l'adhesió per part d'algunes empreses, algunes altres entitats. Per tant, hem intentat que tothom que té alguna cosa a veure amb l'ocupació a la ciutat tingui també a dir amb aquest element de concertació. I no, no és tan secret, eh? O sigui, tenim tanta gent convidada que secret, secret és poc. Sí, ara ja el secret s'escapa. Però bueno, per una mica anar posant les coses, l'evolució de l'acord, una vegada ajuntats tots aquests agents, el realment difícil va ser establir el decàleg de l'ocupació per qualitat. És a dir, el decàleg és com els 10 mandamientos. Tot això, teniu en compte que hi ha diferents interessos de les persones que se senten. No és el mateix una ocupació de qualitat per un empresari que per un sindicalista. De fet, l'altre dia parlava jo amb un empresari que ven entrepans de pernil i té unes persones contractades que li diuen cambrers, però cobren 9.000 euros menys anuals que un cambrer de veritat que tenim en el conveni d'hostaleria, però per aquest senyor l'ocupació de qualitat era la que ell oferia. Moltes vegades nosaltres com a sindicalistes creiem que aquella ocupació ni és de qualitat ni hauria d'estar permesa. Però si ens poseu, si us plau, aquí darrere el decàleg... Ah, mira, ja està. Bé, mira, si vols, te'l vaig xivant jo, perquè si no ens haurem de... Que com que som 10... Mireu, el primer manament és l'estabilitat laboral. L'estabilitat laboral, com dèiem, des d'èpoques passades sempre ha sigut una manera que els ciutadans ens puguem planificar la vida. Sempre s'ha dit, per exemple, mi primo ha empezado a trabajar en la SEAT con 20 años. Doncs tu ja sabies que mi primo, quan tingués 40, potser seria encarregat de la SEAT, podria comprar-se un apartament a fora de Barcelona perquè ja tindria pagada la casa, i això al final era sinònim d'una planificació de vida. Sense estabilitat laboral, no hi ha ocupació de qualitat, perquè vol dir que hi ha temporalitat. I la temporalitat, ens ho volen dir, per exemple, els joves de l'Avalot que tenim aquí, que és una manera precària d'introduir-te en el mercat laboral. Totalment. Afortunadament, el decàleg surt en un moment en què hi ha hagut una sèrie de canvis legislatius, amb la reforma laboral, sobretot, amb el que s'ha fet aquest gir de la contractació i amb el que estem començant a veure dades molt importants. En aquest moment, a la ciutat, el 40% de les contractacions que es fan ja són indefinides, que no ho era, i això, com tu deies, especialment a col·lectius com el de la gent jove, els afectava molt directament. No? La diferència és primordial, el saber que tens una mirada llarga, perquè és veritat també, Lluís, que el món del treball canvia molt, i no només han canviat les feines, és que en molts casos la gent tampoc, el seu projecte de vida no passa per estar 40 anys amb la mateixa feina, però entre no estar 40 anys i estar 2 mesos, el tenir un element d'estabilitat que et permeti també aquesta planificació i aquesta tranquil·litat és evidentment un dels elements. De fet, el segon manament, salaris mínims adequats, ja l'Omar ha fet aquí una comparació, i si no l'ha fet, la faig jo. No és el mateix viure a la ciutat de Barcelona que, per exemple, a Osona o al Berguedà, on no et fa falta el mateix salari de vida. Hi ha molts estudis que ja hem fet aquí a la ciutat que venen a dir que un salari de referència per poder pagar el lloguer, per poder complir la cistella de menjar, si tens parella i treballa, ronda els 1.550 euros. Si ets família monoparental amb fills, et fan falta més de 2.000. Perquè tots sabem, per exemple, que els joves necessiten més del 120% del seu salari només per pagar el lloguer dels pisos. Aleshores, nosaltres, en aquesta taula, el que portem és sempre un salari de referència de la ciutat de Barcelona per poder tenir el dret a la ciutadania que nosaltres considerem. Salari que és important que vosaltres porteu, perquè sou qui negocieu després els convenis col·lectius. Llavors, aquí el que les administracions hem fet és fer aquest càlcul, i l'àrea metropolitana actualitza cada any, a més, aquests indicadors per veure quin seria aquest salari de referència metropolità que garanteix, no?, el mínim vital. Però després és molt important
que des de les administracions es generin les possibilitats i les facilitats, però que vosaltres després tingueu la força suficient en la negociació col·lectiva perquè reculli, que és on es fixen els salaris també. No? Això ha sigut, ho dic perquè inclús a nivell de ciutat genera a vegades debat, no? El que la ciutat pot fer o no, posar de referència i de rellevància que aquesta desigualtat existeix, ho hem de fer i ho hem d'anar repetint, però després vosaltres teniu també que tenir la força suficient per poder incorporar-ho als convenis. Sí, de fet, en quant a les jornades laborals adequades i flexibilitat laboral, no és cap secret. Nosaltres, com a sindicat, degut a la revolució tecnològica que hi ha hagut, abans trigaves a fer un tornillo, trigaves una setmana, ara en fas mil en un moment. Degut també a les desigualtats que hi ha amb l'accés al món de treball, nosaltres ja fa temps que defensem que la jornada, una jornada digna de treball hauria de ser 4 dies laborals, de 32 hores, i així també ajudaríem a la societat a tenir més feina. En aquest cas, ens conformem amb que les jornades laborals siguin les que es pacten en els convenis i no jornades com, per exemple, ara s'ha vist un treballador que estava en una cuina tancat al Raval durant 18 hores, que més que un treball era un segrest. Amb tot això, la Raquel i jo estem d'acord, perquè ja us he dit el passat, i ja us he dit i ja ho coneixeu, el passat sindicalista, i a més la voluntat de l'Ajuntament de Barcelona de millorar la vida dels ciutadans és ferma. En quant a la formació i la capacitació contínua, doncs està clar que un dels problemes que tenim estructurals, tant els joves que abandonen prematurament les seves feines com la falta de mà d'obra qualificada en el sistema, doncs és contrari a la competitivitat de les empreses, és contrari a la satisfacció de les persones de prosperar i de millorar el seu lloc de treball i al final també és un indicador de precarietat en el món laboral. No sé quines polítiques o no sé com ho podrem tractar, però... Aquí té molt a veure, tu deies, l'acreditació de competències, que és un dels elements que també hi ha, no? El com la gent que no té una formació, no té una certificació de la formació, s'ha format al lloc de feina, com acredita això per poder continuar la seva formació. La formació dels treballadors que busquen feina, però també la formació dels treballadors que estan en actiu a les empreses, que a vegades aquesta la passem més de puntetes i és igual d'important. Vaig tenir fa un... abans de la pandèmia la possibilitat d'en una reunió coincidir amb gent de la patronal del metall de Bèlgica. I ells feien una proposta que a mi em va semblar molt innovadora i més venint d'una patronal, però que era dir, en un moment en el que la feina està canviant i en el que necessitem tenir la gent molt preparada, les empreses hem d'assumir que aquesta preparació també s'ha de fer al lloc de feina. I ells proposaven en aquell moment ja fer una formació, hem de saber que el 75% del temps dels nostres treballadors és per fer la seva feina, però un 25% ja ha d'estar dedicat a preparar-se per la feina que han de fer en els pròxims anys. Perquè això a nosaltres ens garanteix que aquest temps va canviant, cada vegada estaran preparats, no hem de tornar a invertir, no? En formar gent que no coneix l'empresa, no desaprofitem tot aquest coneixement que tenim a l'interior, però acompanyem aquests processos. Doncs això és una cosa que també hauríem de fer. O sigui, està clar que la gent que ha perdut la feina l'hem de formar, però la formació dels treballadors, i aquí vosaltres també jugueu un paper importantíssim, és bàsica també en un món que està canviant per garantir aquesta ocupació de qualitat. Sí, sí, totalment d'acord. Si seguim amb l'organització del treball i la conciliació de les vides laborals, familiars i personals, està clar, és un dret poder treballar, tenir família, poder tenir esbarjo i a més dormir. Els treballs com, per exemple, els treballadors, com deia, per exemple, el Paco Ibáñez en la seva cançó de Trabaja, hijo, trabaja, que sin dinero no vivirás, avui en dia això ja no és essencial. És essencial tenir un bon salari, poder gaudir de la vida i a més tenir una llibertat. Una llibertat que no ha de sortir de les hores que perdis de descans. Aleshores, les noves organitzacions de treball, els nous empresaris, pel meu punt de vista, haurien d'estar conscienciats que a més aquesta política porta competitivitat a l'empresa, perquè tothom ho ha dit i tothom ho sap. Trabajadores contentos, clientes satisfechos. Si els treballadors no estan contents amb una fàbrica,
doncs al final són autòmates, són un part més de la maquinària. Deixem que faci un apunt aquí. La conciliació continua sent com fer que les dones facin 3 jornades laborals en 24 hores. Jo fa molts anys que ho repeteixo, però no pot ser això. És important que fem aquest canvi, que parlem de com s'organitzen el temps de treball, primer per treure el focus de l'obligatorietat de les dones de ser les que concilien. I a la vegada entendre que no es tracta només, que també, de la cura de les persones que tens a càrrec, sinó de la possibilitat de formar-te, de tenir oci, de fer altres coses. I això requereix formes d'organitzar les empreses diferents, que tampoc tot passa pel teletreball, que ara sembla que és la panacea, no? El teletreball no és una mesura de conciliació, és una manera diferent d'organitzar-te, i que encara té més riscos amb aquelles feines i aquelles professions que no es poden ni teletreballar i que tenen més dificultats per tenir flexibilitats horàries, i on cal també que siguem tots més imaginatius a l'hora de veure quines són aquestes fórmules de flexibilitat. Sí, a més m'agradaria afegir que tampoc és una forma de flexibilitat la parcialitat obligada, que normalment recau sobre les dones i és la vella idea de jo trabajo per ajudar en casa. Sí, de mi tot mujer això, me trabaja y mi marido me ayuda. ¿No? Exacte. Si seguim, bé, la salut, l'ètica i la seguretat en el treball. I jo a més afegirien aquí i les polítiques mediambientals. A més de ser un dret pels treballadors, és un dret de la ciutadania. Ningú se'n vol anar a treballar i tornar mort. Ningú vol tenir una indústria al costat de casa seva que encara que et pagui els 3.000 euros que dèiem al mes, doncs et porti la mort, perquè contamina els rius, contamina el medi ambient i al final la ciutat es mor a malalta. Aquest tema és un tema fins i tot que està a la llei i que l'únic que fa fer és complir-ho. Després parlarem una mica de com recollir les dades, perquè com us he dit, tot aquest rotllo dels decàleg, dels 10 manaments, us expliquem, perquè després d'això sortiran polítiques actives d'ocupació que els beneficiaris serem els ciutadans. Si vols afegir alguna cosa més, si no jo vaig tirant. No, no, representació laboral i protecció dels drets laborals. Està clar, hem d'estar representats. Ja ho deia antigament, estudia i sabràs més, únete i seràs més fuerte. Al final, nosaltres vivim en una societat que ens fa falta els uns dels altres i més per prosperar en el món del treball. Aquelles empreses on entra el sindicat són empreses que tenen drets laborals. Les empreses on entra el sindicat són empreses individualistes de campi qui pugui. Sobre el decàleg, el punt 9, focus en incorporació de persones joves al mercat laboral. Si et sembla, no, ja hem parlat prou i com que a més es parlarà, però bueno, aquí hi ha dos factors claus. Tractar la taxa d'atur juvenil, perquè els joves tenen una taxa d'atur tan elevada i tants problemes en entrar en el món de treball, i perquè també els joves abandonen l'educació de manera prematura, en un moment que potser és impensable que s'abandonin els treballs i que s'abandonin els estudis, perquè potser ara és l'època on els joves poden estudiar més. I per finalitzar, doncs, diversitat i no discriminació. Això potser jo diria que és un punt de la Constitució que es diu principi d'igualtat. O sigui, sense equitat no hi ha una ocupació de qualitat. Sense igualtat d'oportunitats no hi ha una societat que es pugui dir que té un dret de la ciutadania. Per avançar una mica avui, si et sembla, doncs ja hem observat aquests principis i una mica ens faria falta que ens fessis 5 cèntims de com s'estructura la UOC. Ja saps que té 3 eixos, que el primer eix és innovació, i que ens expliquis una mica doncs, per què aquests 3 eixos? De fet, si fem una, abans d'entrar amb els eixos i per la gent, perquè nosaltres coneixem tant el document que hi ha coses que donem per fetes, però jo crec que és important entendre l'estructura en tant que té una part més de mirada llarga,
de condicions de mercat de treball, d'ocupació de qualitat, que és aquesta que hem estat treballant fins ara. Després té una sèrie d'eixos de treball més concrets, més vinculats també a les polítiques actives d'ocupació i a com això es desenvolupa a la ciutat. I té un altre element que crec que és important i que més és un dels elements que crec que s'ha de posar en valor aquí perquè pot servir d'ajuda o d'idea amb altres elements, que és la governança. No? Hem parlat del que té a veure amb el mercat de treball. Deixa'm afegir aquí també que també hi ha igual que hi ha el decàleg d'ocupació de qualitat, també hem introduït algun element sobre competitivitat de les empreses, perquè no es tracta, com deies, de culpabilitzar els treballadors únicament, sinó de que també les empreses han de ser corresponsables en aquesta banda, i creiem que això també és important i val la pena destacar-ho. I quan parlem dels eixos, el que estem fent és aquests tres eixos que tu dius, unes línies de treball que s'han de completar amb un pla d'acció bianual que aterri, no?, a mesures concretes, amb aquesta visió més de dos anys, el que fem cadascun de nosaltres. I amb aquesta diferència, no és només què fa l'Ajuntament, que també, sinó sumant què esteu fent les organitzacions sindicals, què està fent la patronal, què estan fent des del tercer sector, què fa el SOC a la resta de la ciutat. Per què? Per posar-nos medalles? No. Perquè si no seiem en una taula i ens expliquem què fem, correm el risc també de que hi hagin col·lectius als que ningú els hi estigui donant solucions, que hi hagin coses que estem duplicant, que hi hagin recursos que no s'estan posant allà on calen. I aquesta mirada de ciutat ens ha de permetre fer això. Llavors, quan parlem del mètode, no?, que és l'altra part, del com aterrem i com... té a veure amb aquesta manera diferent de treballar, de posar en comú la informació, de pactar quines són les línies, per exemple, en el moment que vam presentar l'acord, vam decidir també que hi havia uns reptes compartits als que volíem donar solució. No? L'atur de llarga durada, l'atur juvenil, els temes de la governança a la ciutat, el tema de les mètriques, de com establim indicadors que ens permetin veure no només quantes accions fem cadascú de nosaltres, sinó quin impacte real té això per canviar i arribar al model que volem fer entre tots plegats. Sí, de fet, tu ara ho acabes de dir, al final l'acord de ciutat és una eina per mesurar unes dades i després avaluar-les. Aquesta avaluació ens donarà realitats d'on tenim mancances i d'on hem de centrar el focus. Per exemple, una de les coses bones que té l'acord de ciutat és que amb aquestes dades es podran segregar. Es podran segregar per districtes. Per exemple, us encoratjo a agafar el llibre aquest que s'ha publicat. Veureu que, per exemple, hi ha districtes molt més, amb moltes més desigualtats i molt més desafavorits aquí al municipi de Barcelona. Per exemple, si anem a Nou Barris, la realitat de Nou Barris, que per cert és el meu barri, no té res a veure amb la de Sant Gervasi. Aleshores, amb aquest acord, amb les dades que nosaltres puguem tenir, podrem aplicar, l'Ajuntament podrà aplicar polítiques directes en aquests col·lectius. Per exemple, si a Nou Barris doncs hi ha un col·lectiu de joves amb un major abandonament escolar de l'educació, potser allà serà un focus. O sigui, és com si diguéssim jugar una ruleta i saber que tocaran els vermells. No et sembla? No sé, no havia pensat de jugar a la ruleta com a... Però en tot cas sí que ens ha de permetre aterrar. Quan dic que una de les coses noves que té l'acord és el com treballem les coses, el fet de que les administracions que coincidim a la ciutat de Barcelona també coincidim amb espais per compartir dades, per compartir informació i per compartir mirades, ens ha d'ajudar amb això. Al final, a poder tenir un perfil molt més acurat de què és el que necessitem en cada barri, com dius, però a la vegada, i no és casualitat que l'àrea metropolitana en formi part, que també estigui la Diputació o el SOC, parlar de feina a Barcelona de tenir aquesta mirada metropolitana que vosaltres també com a organització teniu. No? Cada dia hi ha al voltant de 300.000 persones que se'n van de Barcelona a treballar a l'àrea metropolitana i més o menys el mateix nombre de persones que entra, o una mica més, de l'àrea metropolitana a Barcelona a treballar. Aquesta mirada és bàsica a l'hora de veure quins són els perfils professionals que tenen més sortida, quins són els que tenen més demanda, quins són els perfils que necessiten més ajuda. No? I és important que treballem també aquests eixos de manera conjunta. Sí, sí. De fet, si veieu, fa estona que estem parlant de polítiques públiques. O sigui, la finalitat de l'acord és aplicar polítiques públiques. A l'acord, segons el meu pare, ajuda a dissenyar aquestes polítiques.
i ajuda a tenir uns plans d'actuació per determinats col·lectius, inserir amb ells, com deia bé la Raquel, per exemple, incidir no solament amb l'orientació, que també és important i que jo crec que al final tant els treballadors com les persones que no tinguin treball hauran de rebre una orientació al llarg de la vida, perquè amb l'orientació està la formació, està l'acompanyament, però també es podran realitzar altres tipus de plans, com per exemple ajuts i subvencions a aquelles empreses, això ho afegeixo jo, aquelles empreses que, per exemple, aportin un valor afegit a la societat, per exemple, empreses que compleixin algun dels punts o tots del decàleg, potser serien les empreses que realitzen bones pràctiques i serien aquelles empreses que són mereixedores de tenir una inversió pública. Però bé, bueno, hi ha altres plans d'actuació que ja els anirem desenvolupant i jo crec que hem donat una volta molt gran a tot l'acord. No sé si voldries afegir alguna cosa més. Només fer una referència. O sigui, en aquest moment, com sabeu la majoria, s'està desenvolupant o veient com es desenvolupa el model de concertació territorial en polítiques actives a Catalunya. Nosaltres vam començar abans per necessitat, perquè volíem fer coses i el marc que tenim en aquest moment no ens donava resposta i hi ha un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i el SOC que està servint de base també al desenvolupament d'aquests plans d'acció i de més, però creiem que és important, amb la mesura que us pugui servir, que utilitzeu aquest acord com a exemple, perquè també sabem que en l'àmbit de concertació no a tots els territoris es té tan clar que les polítiques actives d'ocupació i que la matèria aquesta ha de passar per la concertació amb els agents econòmics i socials. Ni sempre reconeix aquest rol que els sindicats heu de jugar també amb aquesta concertació. Amb el que serveixi, teniu a disposició aquest acord com a model d'una manera de treballar que està funcionant, que està donant resultats i que està basada en aquest principi de concertació que creiem que és important també posar en valor. Per tant, quan parlem de governança, tenint en compte que la governança està basada en la concertació i després en l'aterratge de tot això, amb molta feina, l'Omar ho deia, és un acord que requereix moltes hores seguir-lo, perquè és un acord basat en el consens, i això requereix que tots seguem, que treballem conjuntament, que co-creem polítiques i que trobem espais, a més, amb els que ens sentim a gust. I efectivament, requereix molt de temps, molts esforços, un bon equip tècnic com el que nosaltres tenim la sort de tenir, però també que hi hagi unes bones taules de concertació amb les que vosaltres heu de ser també actors protagonistes. Bueno, doncs, de fet, abans d'acabar i de donar un torn de paraules, si us en recordeu, us he explicat que al final us explicaria una reflexió sobre el poeta aquest, Novalis, el que va dir que la vida no és una cosa en si mateix, que en realitat la vida és una oportunitat per fer coses. Si conjuguem tot el que hem dit en aquesta taula, si conjuguem la nostra visió de sindicalistes amb l'acord de Barcelona, podríem dir que potser nosaltres hem de concedir l'ocupació com una oportunitat de canvi, com una oportunitat de canvi no solament per a millorar una ocupació de qualitat, sinó per millorar la vida dels ciutadans de Barcelona i per guanyar en drets per la ciutadania. Si us sembla, obrim un torn de paraules i si algú vol preguntar alguna cosa concreta de l'acord a la Raquel, aprofitant que la tenim aquí, o alguna altra cosa, si ningú s'anima, a la de tres. Tu vas preguntar, Omar? Hi ha una que creiem important, que són les dades. Les dades, és a dir, torno a dir, quan una empresa té delegat de prevenció, quan una empresa té delegat sindical, quan una empresa té pla d'igualtat, és una empresa que funciona, l'ocupació és de més qualitat, perquè al final aquest pla d'igualtat està forçat perquè hi hagi una millora en la qualitat de la persona, sobretot a l'hora de sortir. Llavors, aquestes dades, sé que les tenim d'alguna manera i potser vosaltres veieu com jo, el fet de la importància de tenir aquestes dades per intentar millorar la qualitat dels llocs de treball a banda dels salaris, a banda dels... que està clar que és així.
El que no es pot mesurar és com si no existeix. Per tant, són bàsiques. I aquesta part de... A més, tu ara apuntaves unes dades que normalment no... O sigui, tots sabem, hi ha estudis a nivell internacional que parlen de, com, de la relació directa que hi ha entre el nivell de sindicalització d'un mercat de treball i el nivell de qualitat de l'ocupació. Això és així, però ho sabem en genèric, amb el macro. Pues poder baixar-ho a nivell de ciutat i poder explicar, com tu deies, no, en aquells sectors on hi ha una representació sindical forta també hi ha una millor condicions laborals, que és una evidència empírica, tenir dades per poder justificar això, el que fa és fer-nos més forts també. I a la vegada veure on hem de posar l'accent perquè les dades són, no, no són tan bones tots plegats, no? O com imaginem formes diferents per arribar al màxim de llocs i que això passi a tot arreu. Però aquí tens tota la raó. Nosaltres estem sent molt pesats amb el tema de les dades i estem perseguint, sabeu que estem treballant amb el CEPE, amb la Diputació de Barcelona, amb l'Observatori de Mercat de Treball del SOC, amb tothom que té dades del que passa a la ciutat, amb vosaltres estem intentant posar en comú per tenir la foto el més completa possible del que passa. Gràcies. Bé, doncs, si ningú s'anima, donem pas també a la segona part del debat del dia d'avui, que tracta un tema molt interessant, que és el... Faré un resum abstracte, però ve a dir com seran les formes de futur del treball. Què ens espera als joves, als autònoms i sobretot als treballadors assalariats. Gràcies a tots. Abans de marxar, Raquel, tenim un petit obsequi per tu, per haver vingut. Gràcies. Que desitjo que t'agradi molt. Segur. És sobre... Ho desvelo. És un llibre... del patriarcat del salari. Ostres, que xulo. Sí, que anirà molt bé per llegir aquesta Setmana Santa. Gràcies. Bé, tu. Ai, espera, estic aquí enganxat. Mentre li posen el micro al Dani, és que això de ser modernos és complicat, eh? La Susan i el Dani ara faran la intervenció. Sí que és veritat que projectarem una història que ha preparat el Dani sobre el futur del treball. Bueno, el Dani i la Susan. S'escolta? Vale. Bueno. Bon dia. Gràcies per venir. Gràcies per convidar-nos. Avui realment és el... Bueno, jo em presento, amb molts de vosaltres ja em coneixeu, sóc el Dani, vaig estar a la Balot, vaig estar a la UGT i ara m'he fet gran i estic als autònoms. Això és una evolució. I bé, teníem aquí... Això està bé perquè hi ha molts de vosaltres que a vegades em comenten que no tenien coneixença de que al sindicat també defensem el treballador autònom, que després parlaré del meu llibre... Amb els joves, sí. La gent no coneix el que és la Balot, que som les joves de la UGT, que estem a baix, però bueno, que fem molta feina i a vegades no ens poseu cara. La Balot estem aquí a la segona planta, però bueno, després parlarem d'això. Una mica, quan ens van encarregar aquesta xerrada per parlar sobre noves oportunitats educatives i transicions del mercat laboral, amb la Susan vam estar parlant vam fer una reflexió de quina formació o com serà el treball del futur. Ahir, Barcelona, és veritat que està fent moltes coses, des de Barcelona Activa, que aprofito per saludar la Lorena Ventura, que també vam treballar fa molts anys quan jo estava a la Balot, en aquell moment amb el projecte Joves en Futur. En aquell moment la taxa d'atur juvenil de menors de 25 anys era del 50%. Com a mínim hem millorat en alguna cosa amb el temps.
I ahir també s'està fent a Barcelona unes jornades també de reflexions de la Barcelona del futur, que es diu REACT, i parlaven dels nous lideratges. No? I una de les reflexions que van fer va ser que els nous lideratges seran amb valors humanistes i amb una visió global. I dins d'aquesta visió global parlaven de la intel·ligència artificial, el conegut IA. I també feien la reflexió de que cap, no podem dir treballador, però sí líder del futur, no serà, diuen, ells afirmaven o reflexionaven que no seran substituïts per la intel·ligència artificial, però sí que podrien ser substituïts per un altre professional que tingui coneixement de la intel·ligència artificial. I una mica vam fer aquesta reflexió i anem a preguntar a la intel·ligència artificial, al xat GPT-4, com serà el treball del futur. O com serà el futur del treball. Això, les noves tecnologies sempre fallen, eh? Mira, aquí. Està pensant. S'ho pensa molt. És artificial, però necessita temps, també. Perquè... Ara. Ah, mira, s'ho ha pensat. Mare de Déu, senyor. Ahir sí que en sortia resposta, eh? La pregunta que vam fer, Ramena, com serà el treball del futur? No el futur del treball. Si pots fer la pregunta a l'inrevés, perquè, com veieu, la intel·ligència artificial també té les seves limitacions. O potser que avui està de dimecres i no vol treballar, també podria ser. Molt raro això, eh? S'estan boicotejant. Ara. Ara sí. Saps que avui han posat alguna persona més lenta del normal a fer això, eh? Vull dir, normalment va més ràpid, eh? Però bé, ho podeu llegir des d'aquí? Sí, sí. Sí, no? automatització. Ara sortiran una sèrie d'inputs, que són els que començarem a parlar. El que passa que no sabem per què, avui va molt lent això. Vull dir, normalment, ahir ho va fer, vam fer la prova, ho vam fer en uns segons. Però sí que és veritat que la intel·ligència artificial agafa els algoritmes que ella entén, no? I sí que és veritat que t'està situant temes que són reals. Automatització, avenços tecnològics, robòtica, aprenentatge automàtic, intel·ligència artificial, i tots aquests inputs són els que, d'alguna manera, són amb els que anirem reflexionant. Si vols, et llenço la primera pregunta. Vinga, la primera pregunta, perquè això anirem fent també com una mica el diàleg que han fet abans el Lluís i... Mentre la intel·ligència artificial va fent la seva, jo et pregunto, Dani, com creus que el treball autònom s'adaptarà al treball del futur, al món laboral del futur? Bé, una mica, si aterrem a Barcelona, estem parlant que tenim més de 150.000 treballadors autònoms. A Catalunya, més de 500.000 treballadors autònoms. Quan de vegades parlem d'aquí del sindicat, no? Un dels nostres bucs insígnia és la SEAT, no? Aprofito per tenir aquí a l'Estrella, treballadora de la SEAT. Hola. I que són, 11, si no m'equivoco, 11.000 treballadors directes, més tots els que tenen indirectes, no? Vull dir, parlem d'un volum de treballadors i treballadores molt important.
Estem en una revolució, estem en una revolució, parlem de revolució perquè pensem que serà, i no de crisi, perquè segurament hi haurà unes millores socials i econòmiques. Una revolució que partim d'una revolució industrial a un model digital. Això està passant de que abans teníem molta gent en un espai, en un mateix espai, ara tenim molta gent dispersa en altres, en molts espais, i el treball autònom cada cop serà una de les formes més normals de treball. Igual que també està evolucionant molt el tema de les jornades laborals. Des dels sindicats s'està reivindicant una jornada laboral de 32 hores setmanals, però també és veritat que el treball s'està desregulant i els sindicats el que estem fent és regulant les noves maneres de treball. Des del sindicalisme a classe i des de l'UGT regulen a través de les tres federacions a les relacions laborals que hi ha a diferents sectors, i la CETA, que és la Confederació de Treball Autònom dins de la UGT, és la que s'encarrega de regular el treball autònom dins del sindicat. Vale. I les cures, perquè una mica també parlàvem del treball de futur. De futur seria centrar, posar les persones al centre. Això com ho posaríem? Com ho podríem reflexionar? Vale. De fet, un dels sectors que creixerà més en aquesta etapa de digitalització del món laboral seran les cures, també l'economia verda i altres. Llavors sí que jo crec que ara tenim un repte en aquest procés de canvi de fer que aquesta transició cap a un model de treball molt més digital no reproduïm els problemes estructurals que encara tenim o que l'anterior revolució més industrial va portar a terme. És a dir, ara mateix tenim un mercat laboral amb unes desigualtats estructurals que afecten moltíssimes persones, que afecten col·lectius que hem identificat, com per exemple poden ser les persones LGTBI, sobretot les persones trans i sobretot les dones trans, també les persones racialitzades, també les persones que es dediquen a les cures, les dones, etc., les persones migrants. Vull dir que aquesta transició cap al món digital no pot ser a costa de deixar a algunes persones al marge o que no tinguin unes condicions de qualitat garantides, i aquí el pacte per l'ocupació de qualitat, un dels eixos era aquest, no? D'assegurar que aquestes persones no estiguin desenvolupant la seva feina en unes condicions que no són les que ens agradaria, o que sí que una part de la població tindrà garantides, però una gran part no. I això per mi ha de ser el repte de posar les persones al centre, de posar les cures al centre, i que no es quedi en un eslògan supermaco i que ho vam veure a la pandèmia. No deixarem a cap persona enrere. Doncs sí, la pandèmia va deixar persones enrere, perquè no, les mesures de xoc i les mesures per pal·liar la crisi sanitària que teníem no van ser equitatives, i va haver-hi moltes persones que es van quedar enrere, van perdre la feina o van anar a la feina en unes condicions que no eren les òptimes. Pensem en les dones, sobretot, que es dedicaven a les cures i que anaven a les residències de persones grans. Moltes d'elles van anar en unes condicions que no eren les adequades per treballar en un moment de pandèmia sanitària. Per tant, per mi, aquesta transició del mercat laboral ha de tenir molt en compte els col·lectius vulnerables, i crec que aquest ha de ser el punt o l'objectiu i la mesura principal, perquè si no tindrem polítiques que no solucionaran la vida de totes les persones, de totes, d'una gran part sí, però de totes no. També incloc les joves, per exemple, aquí. Tu creus que la pandèmia ens ha fet millors? Sortir de la pandèmia, vull dir, va ser un punt d'inflexió? Que va ser un punt d'inflexió, sí, millors no, perquè portem 3 anys de pandèmia i sembla que no ha canviat res. Per moltes persones no ha canviat res. Per tant, tot l'aprenentatge que havíem d'haver tingut arrel de la pandèmia crec que va ser, bueno, no tan potent com a mi m'agradaria. Això és ja a nivell molt personal, que a mi m'agradaria que haguessin canviat unes estructures estructurals, valga la redundància, unes estructures, doncs no ho ha fet. Ha canviat potser coses? Sí. El que tenim més en ment és el tema del teletreball? Bueno, sí, ha sigut un canvi i ha afavorit a algunes persones, i crec que és una eina molt, molt bona. Però si tot l'aprenentatge de la pandèmia es resumeix en el teletreball, on la
o que la gent tingui més en el cap el que és el teletreball, doncs per mi no, per mi no. I crec que la transició aquest nou món del treball més digital tampoc pot ser a costa d'eixamplar la bretxa digital, que ja sabem que existeix. Per tant, si volem assegurar, no, o si sabem que el món del futur, del món del treball del futur serà digital, hem d'assegurar que les persones tinguin accés a aquest món digital. I ara mateix sabem que la bretxa digital existeix i que és la porta d'entrada a altres desigualtats. Per tant, hem de tenir molta cura de que això no suposi una altra desigualtat afegida, estructural, que sigui la bretxa digital. Una de les coses que ha passat durant la pandèmia és que bueno, el nostre país tradicionalment també hi ha hagut una economia submergida, que diuen que és un dels miracles de l'economia espanyola, perquè hi ha gent que ha reflexionat i ha dit, per exemple, sobretot molt vinculat al treball autònom i segurament molt del treball domèstic o molt del treball de les cures, que es feia de manera informal, que ara s'ha regularitzat i la gent d'alguna manera ho vol tot molt més regulat. Per què? Perquè durant la pandèmia molta gent no va poder tenir una prestació en concordança amb el seu nivell de vida que portava abans perquè no estava registrat enlloc. Això, com veus tu que pot evolucionar també cap al model de, sobretot en el col·lectiu més feminitzat del tema de les cures cap a les persones que estan cuidant dels nostres nens i les nostres persones grans? I de les nostres persones amb dependència, no oblidem, perquè també és un col·lectiu que demandarà, bueno, que demanda molta assistència. Bueno, jo crec que s'ha de fer una regularització important de les persones migrants que es dediquen al tema de cures, i això hi ha una campanya que es diu Regularització Ja, que al final, si les persones que majoritàriament que treballen en el sector de cures són dones i moltes no tenen regularitzat la seva situació administrativa, doncs aquí tenim una clara vulneració dels seus drets com a persones i com a treballadores. Per tant, jo crec que s'ha de fer una visió transversal, que m'ha agradat molt els eixos de l'acord de qualitat de l'ocupació, perquè toca tots els eixos, perquè no podem desdoblar o no podem agafar un eix individual sense tenir en compte que tot s'interrelaciona i tot és transversal. Per tant, la solució ha d'anar acompanyada d'altres mesures. No pot ser que la feina sigui un departament estanc, perquè té a veure amb altres, amb l'habitatge, amb, no sé, amb el consum. Vull dir, tot s'interrelaciona, perquè tenir una feina de qualitat, com bé dèiem, si no em permet emancipar-me, o si aquella persona té un treball però no té assegurada la seva situació administrativa, per tant, estarà en una situació de vulneració dels seus drets sistemàtica, no solucionarem res. Llavors, s'ha de veure tot amb una perspectiva, des del meu punt de vista, una perspectiva global, una perspectiva que tingui en compte tots els eixos d'opressió que existeixen en aquest sistema cis-heteropatriarcal estructural, perquè si no anirem posant com pagats, no? De ara faig una cosa aquí, ara faig una cosa allà, i després la gent té aquesta sensació de no se'm solucionen els problemes reals que té la gent del carrer, bueno, que té l'agenda en el seu dia a dia. Bueno, una de les parts d'aquest acord, que penso que és més interessant, és posar una mica en valor l'eina del diàleg social. El diàleg social és aquell diàleg entre administració, empresa i treballadors. I després, que en teoria ha de donar solució, doncs, a totes aquestes inquietuds i tots aquests col·lectius que tradicionalment, doncs, han estat més desfavorits a nivell social i a nivell laboral. Han tret el xat, sí. S'ha penjat. Bueno, tenim el pla B, que és menys ortodox, però com ja ho teníem també en paper perquè ho vam buscar ahir, no? Sí. Quan vam fer la pregunta com serà el treball de futur, sortien ítems com automatització, no? Que entenem que bueno, el tema de robotització. Aquí també cal dir que les reflexions quan parlaven de... Quan estàvem preparant aquesta xerrada, el sindicat de classe i l'UGT concretament, doncs, ha fet reflexions, ha situat temes en un període de temps més avançat, perquè per conquerir els horitzons els hem d'imaginar prèviament, i tots ara tenim un salari mínim de 1.080 euros, però recordem que la campanya del Posa't a 1.000 la va iniciar l'UGT i la Palot l'any 2005 o 2006, si no recordo malament. Un altre tema que es va posar sobre la taula i també té relació amb el treball del futur és la reducció de jornada laboral a 32 hores. No? En aquell moment també vam parlar de les jornades laborals de 35 hores setmanals.
I un dels altres temes que recordareu era que concretament va ser Pepe Álvarez qui el va situar i en aquell moment el van tractar una mica menys de boig, era que els robots havien de pagar. Perquè, clar, nosaltres vivim en un estat de, en un sistema, un estat del benestar, on hi ha una sèrie de prestacions i hi ha uns nivells de qualitat de vida, que això es paga a través dels impostos, no ens enganyem. I una de les coses que, com serà el treball del futur, doncs és el tema de l'automatització. Automatització és la incorporació de les màquines al mercat de treball. Treball en remot, que parlaven del teletreball, això els sindicats també estan treballant, sobretot hi ha els temes de qui paga els costos, hi ha una sèrie d'ítems que durant la pandèmia els empresaris van ser tot facilitats perquè volien que la gent treballés de la manera que sigui, però sí que és veritat que un cop s'està regularitzant la situació, doncs tot és una mica més complicat. El tema del canvi climàtic és un dels ítems que també s'estan treballant, perquè clar, no hi ha pla B per un planeta, vull dir, i aquí és veritat que també com a sindicat tenim les nostres pròpies contradiccions, perquè fa molts anys parlàvem del tema del decreixement i actualment no sabem si decreixer vol dir consumir menys o consumir de manera diferent. Es parla també del cotxe elèctric, es parla dels diferents models de transició de combustibles fòssils a combustibles nets, i tot això doncs, també comportarà canvis al model social i al model laboral. Les noves línies de treball i una mica el tema, per anar situant el tema en el tema joves, quina seria la figura de la precarietat en el col·lectiu juvenil? En el nou mercat de treball, vols dir? En el nou mercat de treball. Vale. Pues jo crec que, bueno, primer farem una mica de resum de la fotografia que tenim ara i relacionant-ho una mica amb el tema que són noves oportunitats educatives. Doncs la realitat és que les joves estem sobrequalificades, tenim al voltant d'un 30% de sobrequalificació de les joves i l'altra cara de la moneda és que l'atur juvenil és estructural i és el doble del de la població adulta. Per tant, veiem que no hi ha una correlació entre la formació i les expectatives de trobar una feina de qualitat perquè no és sistemàtic i de fet el que se'ns havia dit és si estudieu tindreu una feina de qualitat, etc., com les noves, amb els nostres pares, mares i l'altra generació dels nostres avis i àvies, i això no ha sigut així. Per tant, veiem que hi ha una frustració a nivell general de la nostra generació i de les que venen, que no veuen que el mercat laboral actual, com està regulat, sigui una oportunitat per tothom. De fet, moltes de les joves marxen a altres països perquè aquí no troben una feina de qualitat. Poden trobar una feina, però ja sabem quines són les condicions majoritàriament que tenen les joves, que no ens podem emancipar, que tenim uns salaris més baixos que el en relació a la població adulta. Per tant, jo crec que també aquesta nova manera de fer que vindrà en el futur ha de contemplar això. Vull dir, no se'ns pot enganyar d'aquesta manera. Jo crec que la nostra generació... ens sentim enganyats perquè hem fet tot el que ens havien dit. Tenim idiomes, tenim màster, tenim remàster, tenim postgrau, tenim tot, i tot i així no podem marxar de casa, no podem engegar i mantenir un projecte de vida amb condicions dignes. Després se'ns senyala que no tenim fills, filles, perquè no ens podem emancipar, però és la culpa de que la piràmide de natalitat es reverteixi perquè les joves no tenim filles. Bueno, és que si no podem viure en un habitatge digne, pues probablement tampoc podem tenir filles. Per tant, jo crec que hi ha un repte aquí de tenir un mercat laboral al futur que contempli aquesta situació de que moltes joves tenim formació i tenim sobre formació i que tot així no tenim aquestes oportunitats de desenvolupar-nos en el món laboral amb unes garanties, això fent la foto sense una persona tipus que seria un home cis, blanc, hetero que entri al mercat laboral. Aquí si afegim tots els eixos d'opressió, que jo és que faig molt d'incís en això perquè és que és molt rellevant i sempre ens quedem amb la foto amb aquesta persona que té uns avantatges respecte a d'altres persones per X motius. I és molt difícil. Després, a l'altra banda, tenim una taxa d'abandonament escolar que també s'ha de valorar, que això ve
de que segurament les famílies on estan aquestes persones tenen uns treballs precaris i tenen una situació familiar complicada que fa que aquestes persones no tinguin, aquests nens i nenes, no tinguin un suport a l'hora de continuar la seva formació, i hi ha un abandonament, això està clar, prematur, i que es queden amb l'ESO o sense tenir el certificat de l'ESO, que això després els dificultarà molt tenir una feina de qualitat en un futur. Però jo crec que, clar, és un problema molt global i les joves som un col·lectiu concret, però tenim moltes especificitats, vull dir que hi ha un col·lectiu jove que té molta formació, hi ha un col·lectiu jove que no té formació, hi ha un col·lectiu jove que ha hagut de marxar, hi ha un col·lectiu jove que ha tornat, no?, perquè van haver-hi també propostes, no?, per retornar aquest capital humà que havien perdut després de la crisi del 2008, i després la situació aquí tampoc ha sigut la dient, vull dir que vam retornar aquest talent i en molts casos tornar a marxar perquè no hi ha solucions. Vull dir que jo crec que ha de ser una visió global per fer front a tot això. Històricament, la formació professional a Catalunya, a l'estat espanyol, estava molt desprestigiada. En els últims anys, sobretot arrel de la crisi de l'any 2008, on teníem aquell col·lectiu mal anomenats ninis, no?, que ni estudiaven ni treballaven, es van fer polítiques públiques posant molt èmfasi en que la gent estudiés formació professional, sobretot perquè el que comentaves de la piràmide del nostre model educatiu era molt dual. Teníem per una planta baixa molta gent sense formació i per l'altra part alta molta gent amb formació universitària que moltes vegades no tenia sortida del nostre model productiu. I al mig, el nostre dèficit estructural de formació professional. Creus que això s'ha corregit en alguna manera? Sí, la línia, a veure, la línia és potenciar la formació professional i anar cap aquí, i és veritat que les formacions del futur requeriran més formació professional que no pas estudis universitaris. De fet, les feines del futur hi ha moltes que encara no estan ni pensades, encara no existeixen, perquè sortiran quan aquesta digitalització arribi a un punt que ja estigui més desenvolupada. Però jo crec que tampoc hem de fer la guerra d'universitat contra FP i FP contra universitat. Jo crec que aquest no és el debat. Crec que les persones han de poder escollir el seu camí i la seva formació, perquè jo em trobo molt, a vegades quan parlem de noves ocupacions i fem xerrades a instituts, el debat o el que ens pregunten les joves és, bueno, jo estudio el que vull o estudio el que em demanarà el mercat laboral. Bueno, tampoc podem forçar les persones a que estudiïn coses que no els agraden o que es formin en sectors que no els agraden. Jo crec que hem d'arribar a un equilibri de que la gent pugui dedicar-se al que vol i que el mercat laboral tingui aquesta demanda d'aquests professionals. Tot i així, jo moltes vegades els dic que a vegades ens quedem en que els sectors importants que ens demandaran, que són l'àmbit digital, els negocis, la ciència, l'enginyeria, l'economia verda, l'educació i les cures, aquests són els sectors com més principals que es demandaran, es pot arribar des de moltes vessants. Llavors, que no es quedin amb una foto fixa de, bueno, si em vull dedicar a ser programador de videojocs o l'àmbit de videojocs, que ara està molt a l'alça, doncs només puc fer programació. Bueno, no, ara es demandaran psicòlegs i psicòlogues i psicòlogues per el tema dels videojocs, perquè això afectarà també en aquest àmbit. Per tant, si jo faig psicologia, doncs puc entrar en el món dels videojocs. Perquè tot serà molt més transversal, requerirem competències molt més transversals que siguin adaptables a altres àmbits, altres sectors i altres àmbits. Per tant, no és estudio FP, estudio carrera universitària, perquè a vegades sí que veig o tinc la sensació que a vegades el debat es redueix en això, i no és aquest el punt. No sé com tu ho veus des de l'àmbit dels autònoms i les autònomes. Bueno, l'àmbit dels autònoms és una mica diferent, però sí que és veritat que a través de les noves tecnologies que estan sorgint, i ara la reflexió de que potser s'ha posat molt el focus en temes tecnològics, però, per exemple, la intel·ligència artificial té uns paràmetres, o quan parlem de la conducció del treball, la conducció del cotxe autònom, que diuen que és el cotxe del futur, ha de tenir uns valors, i aquests valors estan incorporant les empreses persones amb valors humanistes, carreres, filosofia, història i altres competències menys tècniques, perquè són totalment complementàries, perquè arriba un moment on hi ha, per exemple, la qüestió que quan hi ha un cotxe que va de manera autònoma, hi ha un pas de vianants,
i no pot parar pel motiu que sigui, què fa? S'estavella cap a un costat, vull dir, ha de prendre decisions molt humanes, partint d'una màquina. Per tant, hi ha moltes empreses que estan incorporant doncs, aquestes visions més humanistes en els seus equips de treball. Respecte al tema dels autònoms, doncs és un món totalment diferent. Hi ha gent que es dedica a temes més tècnics, com poden ser lampistes, electricistes, construcció, transportistes, però després també hi ha factors també humanistes, com poden ser psicòlegs, treballadors socials, que també intenten donar solució a altres problemàtiques que estan sorgint a la societat. Però realment, el que sí que és veritat, parlant de les competències que tu parlaves, que eren dels temes del futur, doncs que una mica també arribem a la dicotomia, aquella que comentàvem, de les persones hem d'estudiar allò amb el que ens guanyarem la vida o hem d'estudiar allò que ens agrada? Quina és la reflexió que hem de fer? Bueno, jo una mica ho he contestat abans, jo crec que s'ha d'arribar a un punt d'equilibri. No és una pregunta que es pugui resoldre ni amb una resposta, també és molt personal i crec que aquí tampoc hem de posar el focus, crec que hem de posar el focus en què fem com a societat i crec que aquí el sindicat té un paper molt important i tots els agents han de contribuir a crear les condicions òptimes perquè tothom tingui l'accés a una feina que sigui digna i que li permeti desenvolupar el seu projecte de vida en aquestes condicions dignes. Però jo, moltes vegades, quan parlem del mercat laboral del futur, tenim la visió aquesta com de robòtica, no? Que tot estarà governat per màquines i això serà, serà una cosa tremenda. I jo crec que a mi una de les coses que més m'agrada de posar en valor és que les cures serà un dels sectors que siguin més demandats i que aquesta vegada es queda relegat o que en la visió nostra que tenim futurista no entren les cures. I crec que serà un dels sectors clau perquè al final són persones interdependents que necessitem cures al llarg de la nostra vida i tenint en compte que vivim més anys, que tenim una esperança de vida més llarga i que tenim també aquesta necessitat de compatibilitzar la vida laboral amb la vida personal, que ara mateix no està garantida, per tant la conciliació encara és una mica utòpica, necessitem persones que cuidin les criatures, persones que cuidin les persones dependents, les persones malaltes i les persones amb discapacitat. Per tant, serà un sector que pujarà moltíssim, que serà molt demandat, que cal que estigui regularitzat, que estigui reconegut també com un sector essencial, que això va passar a la pandèmia, no? Es va dir que les cuidadores i en tots els sectors, tant de salut com de a nivell social, eren persones que es dedicaven a sectors essencials, però les condicions que tenen a nivell laboral són molt precàries encara, tenint en compte que és un sector feminitzat, que majoritàriament el realitzen dones i dones migrades. Per tant, jo crec que aquí l'aposta també és de posar les persones al centre i quan l'eslògan és posem les persones al centre, doncs el que s'ha de fer és tenir en compte tota aquesta visió. Una mica parlant dels valors humanistes, potser s'han de traslladar al model capitalista, sí. No? Perquè el model capitalista feia gràcia això dels valors humanistes perquè gairebé de les 4 o 5 persones que hi havia en aquella ponència, 4 o 3 eren d'escoles de negocis. Escoles de negoci ja saben tots com funciona. Uh-huh. Aquí hi ha un patró, Vull dir, l'escola de negocis, al final, quan han de treure rendiments al balanç de situació de les empreses, el model més fàcil és retallant condicions als treballadors. Clar, i aquí es veu que després... Per això, que quan ells parlen també de valors humanistes, vull dir que això és com allò del Sarkozy, que havien de reformular el sistema capitalista, i això va durar 2 dies. Però bueno, una mica també, jo penso que tot va influenciat en el nostre model productiu. El model productiu que penso que s'està intentant canviar, però tot va molt a poc i els canvis a nivell social i a nivell internacional, doncs una pandèmia, una guerra a Ucrània, vull dir, són molt ràpids, tema de crisi energètica... penso que potser hi ha alguns canvis que potser s'han d'accelerar, no? Ara parlaves del tema de les cures. També vull recordar la meva companya Helena, que també diu que les senyores de la neteja sempre, o el sector de la neteja, senyores i senyors de la neteja sempre tenim oblidats, perquè també va ser un servei essencial que també van treballar moltes vegades sense els mitjans de seguretat que pertocaven en aquell moment i que van tirar endavant. Bueno, i que
poden ser una part de la solució. Una part és el nostre model productiu, un model productiu on el 90% són petites i mitjanes empreses, molts d'ells també tenim autònoms, tenim 500.000 autònoms a Catalunya. Hem de millorar doncs, aquestes condicions laborals dels treballadors de petita i mitjana empresa. Això es fa a través del sindicalisme a classe. Ja tenim una mica el nostre mirall és a països com Alemanya, no? On nosaltres a vegades parlem, quan parlem del treball autònom, és que aquí un treballador autònom ha de tenir molts clients per poder-se guanyar la vida. Un treballador autònom a altres països, com pot ser Alemanya, amb dos clients ja en té prou. Si tu tens un client com a qualsevol empresa del grup Volkswagen i un Siemens o un Bosch, però clar, aquí a Catalunya no tenim empreses tan potents com per exemple tenen altres països com Alemanya. I una mica, no sé, si hem d'anar acabant, ho podem obrir un torn de paraules i si hi ha hagut algun dubte, alguna pregunta en referència a joves, autònoms o model productiu, doncs estarem encantats de poder-los respondre. Que aquests barris tenen cicles mitjans o superiors ja dirigits a una ocupació futura, com per exemple el que deia el company de Nou Barris, pues són més cures, ja veig un conveni mal pagat, amb bretxa digital, que també dèieu que hi havia un futur de bretxa digital, on veig instituts a Sarrià, públics també, però que sí que es basen en estudis de tecnologia, informàtica, veig uns sous més alts, vale? I això crec que no hi ha aquesta llibertat, perquè el sistema està fet que no pots triar un altre institut perquè probablement et quedi sense plaça perquè estan els adscrits, llavors no pots sortir-te d'aquí, amb la qual cosa potser també el fracàs d'aquesta jovent que els hi toca pues, viure prim i n'hi ha uns estudis de mecànica o de sanitat o d'hostaleria. Vale? Jo ho veig així perquè dic, ho estic veient, tema de bretxa salarial i dels convenis, dic, no és el mateix. Vale? Llavors aquells crios que estan estudiant informàtica i tal tenen un projecte després de feina més ben valorat. Llavors, això és una reflexió que volia fer. Després sí que m'he apuntat alguna cosa més, vale? Però potser ho diré després. Doncs moltes gràcies per la teva reflexió, perquè jo crec que un altre dels reptes que tenim és de construir-nos una miqueta totes i tots i totis, i que és un treball conjunt i que és una corresponsabilitat que tenim com a sindicalistes, com a treballadores, com a autònomes si tenim una empresa. I això que dius passa molt perquè hi ha un biaix racista i perquè entenem que les persones de determinada fisonomia i determinat grup ètnic es dediquen a segons quins sectors. Perquè això després també passa que vas al metge, per exemple, per posar un exemple, vas al metge i la metgessa és negra i dones per suposat que és la dona la que neteja o que és l'auxiliar. Per tant, això hem de construir-nos, perquè si no, el que passa és l'autoprofecia autocomplerta. És a dir, que aquestes persones ja se'ls hi... ja socialment se'ls indica que s'hauran de dedicar a aquests sectors i no tenen referents, no? No tenen referents d'altres sectors i d'altres ocupacions i ni tan sols es plantegen aquesta possibilitat perquè ja els hi marquen aquest camí que està establert i això és un repte que l'educació ha de contemplar. Les escolars es basa en la falta de llibertat que tenen de poder sortir-se
Ah, exacte. Per viure allí, has d'estudiar allò. Sí, sí, et marca la classe, la raça, tot. Sí. Per això jo crec que la solució ha de ser transversal i ha de tenir en compte tots els eixos, perquè si no això serà com pagat, sí, bueno, solucionem això, però ens hi surt una altra cosa. Sí. Moltes gràcies. Bueno, jo sí que tenia dues preguntes, no, per a cadascun, diferents, en el teu, directament als joves. És a dir, veieu, ho dic perquè l'altre dia em va quedar va donar una pinzellada al Consell de la Joventut en el tema. Veieu que potser sí que s'està culpabilitzant el jovent per no tindre la suficient formació adequada per lo que ve, com dient, escolta'm, és que no eres lo suficientment formado, quan en realitat no és culpa de qui no es forma, sinó que és culpa de la societat, que exigeix coses que potser no són tan necessàries com una altra. No? T'ho deixo la pilota perquè t'ho diguis. I en el tema dels autònoms, però sobretot dels autònoms dependents. És a dir, perquè nosaltres com sindicat ens preocupen tots, per suposat, però a mi em preocupa molt aquest senyor enganyat que se li ha obligat a comprar una furgoneta per repartir pa Bimbo i ara se li diu que es té una casa perquè, en la furgoneta perquè no hi ha pa Bimbo. No? És a dir, aquest senyor que d'alguna manera se li ha induït durant un temps a seràs més feliç si ets autònom, i ara que ho ha fet, ara se l'abandona. Com penseu des de CETAC que podem lluitar contra aquest abandonament clar de l'autònom dependent? Bueno, a l'autònom dependent, el TRADE és aquell que té que treballa el 75% amb un únic client. Imagino que és el que refereixes. Però jo penso que la teva reflexió ja no és un TRADE, sinó és un fals autònom. Vull dir, aquell treball autònom que, bueno, aquell treballador que a l'empresa diu, per estalviar-me segons quines situacions, prefereixo que siguis un autònom, no sé, assegurança, i per dir-te demà no cal que vinguis. Vull dir, una de les figures que més s'ha mal utilitzat al nostre model productiu és la del treballador autònom. I per tant, el treballador autònom durant molts anys doncs era sinònim de precarietat. Sí que és veritat que també hi ha una dualitat dins del treball autònom. Gent que cobra molt poc i gent que potser té guanys importants. I una mica el nou tram de cotització del RETA, que ara ha entrat en vigor l'any 2023, intenta posar una mica equilibri en aquesta situació, intentant equiparar els drets, sobretot en temes de tributs i en temes de prestacions, al treball autònom amb el treballador per compte aliena, que és, això serien els nous trams de RETA. Però jo penso que, sobretot, nosaltres denunciem i animem a denunciar tot el tema d'aquelles situacions de fals treballador autònom, perquè són, per exemple, el tema de l'economia de plataforma, economia col·laborativa. Des del sindicat no treballen des de CETAC perquè es treballa des de federació, perquè està claríssim que hi ha una relació laboral i no és una relació mercantil. Per tant, nosaltres també des del sindicat treballem amb aquestes noves modalitats de treball que estan sorgint, com són el tema de l'economia col·laborativa, els Glovo, Cabify, aquestes històries, no? Que d'alguna manera precaritzen o volen precaritzar les relacions laborals, i el sindicat ha de donar solució doncs, a aquests nous models que estan sorgint. I si vols, per la meva experiència de jove, no, això és masclisme, feminisme? No. Home, els joves no tenen cap culpa, no se'ls pot fer responsables de que tinguin una baixa formació, per dir-ho d'alguna manera. Això és el meu punt de vista, després tu pots matitzar. Sí, sí. Matitzaré, sí. Ells no són responsables, vull dir, responsable, aquí no sé si podem anar a parlar del sistema, i després veure també que l'administració ha de veure els joves com una inversió, no com una despesa. I els països que tenen uns grans models de formació destinen molta part del seu PIB en formació, ja sigui formació primària, formació professional i formació universitària. I el nostre país s'ha de posar les piles amb això, perquè si no, doncs, cronificarem la pobresa, cronificarem, bueno, hi ha estudis, no, que pares universitaris, els fills arriben a la universitat o tenen formació superior,
i aquells pares que no han tingut cap oportunitat de poder estudiar, doncs els seus fills doncs repeteixen rol i també tenen abandonament escolar i altres problemàtiques derivades d'aquesta situació. I això el que al final s'ha de traslladar al model productiu. Però bueno, no m'enrotllo més. Susan? Sí. Jo crec que com a joves sí que sentim que se'ns culpabilitza d'això, per una banda perquè se'ns va dir que havíem d'estudiar, que havíem de tenir aquesta formació per poder tenir una feina, la tenim, o gran part de les joves la tenen i tot i així no tenen feina, i després perquè penseu que nosaltres, la meva generació i la una miqueta més gran que jo, però bueno, menors de 35-37 anys, hem viscut ja dues crisis, o sigui, estem en permanent crisi i això no dona unes expectatives de futur, perquè diem, és que clar, és que potser d'aquí 2 anys tenim una altra crisi, i viure en permanent crisi això a nivell vital és que crea una inseguretat molt forta que se't queda a dins. Per tant, no podem accedir a un lloguer, no podem accedir a comprar-nos pis perquè, clar, necessitem el 80% de la hipoteca, per tant, 40.000, 50.000 euros no els tindrem mai perquè tenim uns treballs precaris. Hem de compartir pis fins als no sé quants anys. Després, les feines han sigut molt, molt temporals. Ara és veritat que amb la reforma laboral això s'ha revertit una mica, però tot així encara queda. Després, tenim una salut mental conseqüència de totes aquestes crisis, d'aquesta precarietat estructural que és molt forta i que les joves patim en especial, i això ja es va veure la pandèmia, però és que fins i tot les treballadores joves que treballem podem ser considerades treballadores joves i pobres, perquè tot i tenir una feina no arribem a poder cobrir les nostres despeses mínimes per poder viure en una ciutat com Barcelona, però també s'estén a Catalunya fins i tot. Però bueno, parlant de Barcelona, és que els preus del lloguer que són, vamos, és una cosa que no podem assumir, i això és una pilota, crec que és una pilota de neu que s'ha anat augmentant al llarg del temps, i crec que hi ha hagut aquí una falta de visió estructural de les administracions, que això no ho han sapigut fer d'una manera adient, o sigui, no és per posar la culpa sencera, però bueno, és veritat que jo crec que hi ha hagut una falta de compromís per part de les administracions a les persones joves, que tenim una situació estructural molt precària a nivell vital, i això dificulta que puguem tenir aquesta sensació de contribuir a la societat amb igualtat de condicions com podien tenir els nostres pares i mares, no? I diuen, després sentim missatges culpabilitzadors dels que no teniu fills i filles, és que sou uns, no sé, o sou unes persones que es queixen per tot, és que no aguanteu res, és que una guerra teníeu que passar, és que no sé quantos, i és com, bueno, dale, no? Relaxem una mica. Jo crec que aquí falta una miqueta d'empatia també cap a les persones joves, que no ho tenim fàcil, i les dades estan sobre la taula, vull dir, no ens inventem res, les dades són aquestes, i prou feines fem, no?, per estar una miqueta tal, i de veritat que som el present, som el futur, però també se'ns ha de deixar fer i se'ns ha d'acompanyar una miqueta i no posar pals a les rodes, perquè si no, no ens en sortirem. Ja està. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Perfecte. Molt bé, molt bé. Perfecte. Molt bé, gràcies. Gràcies. Carles. Doncs, bueno, ens toca... Bueno, anava a dir tancar la jornada, no, vindré el Camil a tancar, però ens toca fer la darrera taula. Bueno, s'han parlat de moltes coses i bueno, ara nosaltres parlarem una mica de l'acreditació de competències. Jo crec que primer de tot hem de començar explicant què és l'acreditació de competències. Sí, bon dia a tots i a totes. Jo crec que s'han dit coses molt interessants
i tindríem respostes a moltes preguntes de les que s'han fet, i al revés, començant pel que ha comentat ella, dient que és veritat que sectoritzem com a societat a la gent, i depèn del barri on vius, depèn de la família on t'has nascut, de vegades tens un estereotip i et toca anar cap allà. Per tant, dones migrants racialitzades tenen més complicat que altres per aquesta raó, per el sistema que vivim. I per això jo crec que és important el tema aquest de les competències. No és important el pas que es fa, que en Dani comentava que en altres països la formació professional sempre es veia amb bona cara. Aquí vam començar fa 53 anys. La primera llei d'FP va ser de fa 50 anys, 53, precisament. I fins al 2015 no es canvia la llei d'FP aquí a Catalunya, i ara s'ha fet la reforma a l'Estat espanyol. Per tant, portem un endarreriment molt clar d'aquest tema de les competències estratègiques que ha de tenir una persona. A nosaltres, a la majoria de la meva edat i alguns de més joves, el que t'ensenyaven és el que deia la Susan, no? Has de tenir uns bons estudis per anar a treballar i això comportarà un bon salari. I això no és veritat, no és així. I això ho hem de construir. Per deconstruir-ho s'ha hagut d'analitzar. Llavors, quin és l'anàlisi que es fa? I és que tot treballador i tot empresari, jo sempre afegeixo que tot el que ens culpabilitzen els treballadors també ho han de tenir els empresaris, perquè aquestes competències que se'ns demanen a l'hora d'anar a treballar, l'empresari també les ha de tenir. Són competències bàsiques, aquelles competències que ara sí que jo crec que les té pràcticament tothom, lo de la comprensió lectora, lo de els temes normals d'estudis, que això anys enrere podíem dir hi havia gent que no havia estat escolaritzada i per tant no ho tenia, i ara és molt difícil. El que sí que pot ser és que no tingui la interpretació per la llengua que estem, però pràcticament tothom ho té. Però llavors n'hi ha d'haver unes de transversals que a la meva època i una mica més tard, no sé les vostres, no ens van ensenyar. Per exemple, la de comunicar-te. Ostres, ara és important qualsevol cosa que fas poder-ho comunicar, però això ho ha de fer el treballador i ho ha de fer l'empresari. Per tant, quan parlem de competències, s'ha de parlar d'empresa. I jo en l'acord he buscat que hi surten, no? És el segon eix aquest, però jo crec que una de les feines que tenim la gent dels sindicats és explicar això. Les competències transversals de poder comunicar, de treballar en equip, de poder fer grups, aquestes les ha de tenir tothom. I ara és de les competències que es valoren. I la tercera seria la tècnica científica, que és la del lloc on estàs determinat. Una persona que està en el món de la logística, en aquests moments no és un camioner qualsevol. Ha d'entendre de mecànica, ha d'entendre de transport, ha d'entendre del que porta, ha de tenir clara la geografia de l'entorn. Per tant, són unes competències molt més transversals. I això jo crec que en el món de l'educació abans no es tenia en compte. Per tant, aquests tres tipus de competència que sovint es fan en els itineraris formatius de la gent que vol canviar de lloc de feina, per tant, a l'orientació laboral, és el que fa l'ITFO, el que fan tots els centres d'orientació en el nostre país, és el que s'ha de visualitzar a cada una de les persones. Però ja dic, jo sempre m'agrada posar que és a l'empresa, i com que és de l'empresa, l'empresa són treballadors i empresari. Sí, a mi sí que m'agradaria fer una mica la diferència al que tu deies, no? Potser la gent que estudiava abans i la gent que està estudiant ara, i ja no la nova generació, sinó la generació Z, perquè sí que crec que es treballa molt més el parlar en públic, el treballar en equip, fins en tot projectes, amb projectes, fins i tot amb gent que no coneixes, vull dir que això abans era impensable. Vull dir, a la meva generació ens deien fer un grup a classe i feies el grupet amb els teus amics, i ara és tot el contrari, no? I jo crec que això és un valor afegit que després tu necessites en el teu dia a dia, perquè tu amb el teu company de feina doncs potser tens bona relació o no, per tant has d'aprendre a treballar amb aquella persona. I jo sí que crec que tot això ara s'està treballant més. També m'agradaria fer la diferència que va fer ja abans, i és que, clar, depenent de l'escola, es treballa més o menys, perquè, bueno, i també pel teu entorn, no? Perquè no és el mateix
quan tu arribes a casa els teus pares tinguin disponibilitat o tinguis una persona que estigui amb tu, que el teu pare o la teva mare arribi a no sé quina hora, no et pugui ajudar després a... Sí, però això a mi em sap greu, no podem culpabilitzar les famílies ni el lloc on t'has viscut. Precisament el que necessitem és que hi hagi igualtat d'oportunitats per tothom. Clar. I que per tant es valorin aquestes competències. Seria dintre del que dèiem entre joves i gent gran. Clar, normalment l'estereotip és quan els joves no sabeu treballar com els grans. Home, no tindràs l'experiència, però sí que tens molt més clares aquestes competències que jo. Clar. Per exemple, no, si ens posem nosaltres dues. Jo justament el que em referia és que s'ha de potenciar a l'escola pública que es facin tot aquest tipus de projectes i que no continuen sent només per una sèrie de persones, no? I això ho volia enllaçar una mica amb l'acreditació de competències, perquè jo entenc que hi ha gent que té més facilitats que altres. Per exemple, una persona migrada té molt més difícil acreditar les seves competències i fins i tot tenen carreres, amb màsters, depèn de quins països, és supercomplicat que ho pugui acreditar aquí i estar fent feines que no requereixin cap formació. Jo crec que això també és... Sí, aquí sí que és una feina de les administracions, de fet a Barcelona Activa, com deia abans la Raquel, o dintre el SOC, com llocs, agències determinades d'acreditacions, que ara ja hi ha, han de permetre i han de facilitar-ho més, o sigui, com poder acreditar amb gent d'altres països. Tu entres a la web on demanes les acreditacions i hi ha tantes coses que és impossible fer-ho sola una persona que ha arribat d'un altre país. Per tant, aquí també hi ha d'haver una orientació i facilitar-ho més. Jo crec que amb la nova llei que es va aprovar fa molt poc de l'Estat, hi ha una part que serà molt més fàcil que ara. Ara, per tenir l'acreditació, necessites, o sigui, la d'ofici, primer necessites tenir nacionalitat espanyola. Després, o està registrada. Per tant, gent que ve de fora d'un altre país, com no tingui residència i permís de treball, li és molt difícil fer l'acreditació de competències. Després, un altre, és de tenir més de 18 anys. Ja està bé per l'hora de treballar, però de vegades, quan en tens 16, ja podries començar a fer alguna cosa, llavors tampoc ho tens. Tot això jo crec que amb la nova llei s'anirà regulant perquè tingui més facilitat. Però si parlem de la formació, que parlàvem abans, tu què en penses de la formació dual ara, en aquests moments? Que és, sembla que és el nou paradigma de la formació més enllà dels estudis universitaris i més enllà de la formació professional. Mira, això és un gran tema, jo sóc defensora de la formació dual quan està ben feta. Per exemple, model SEAT, tothom quan es parla de la formació dual parla de la SEAT, jo he anat a l'escola de formació de la SEAT, suposo que aquí moltes hem anat, i dius, ostres, superbé, perquè és veritat que funciona bé, que els xavals comencen a tenir cada vegada més hores al taller, comencen a cobrar una mica, o sigui, i a mesura que estan més hores al taller van cobrant, estan els sindicats allà, i és un model que tu dius, vale, i la majoria de gent que entra a fer el procés de formació dual de la SEAT entra a treballar a la SEAT. Vull dir, és molt raro, ha de ser molt greu el que has fet perquè no puguis superar la formació, perquè si tu falles en una cosa, doncs t'ajuda a anar a millorar aquella cosa, no? Què passa? Que això és un model d'alguna manera copiat d'Alemanya, que és gran empresa, la SEAT és alemana, i aquí funciona. Però aquí tenim mitjana i petita empresa, i la SEAT funciona molt bé, però Fruiteria Paqui pues, no funciona tan bé. I què passa? Que la majoria de persones, quan van a fer les pràctiques a petites o mitjanes empreses, l'empresa no té els recursos necessaris per veritablement ensenyar aquella persona. I al final acaben fent feines, el que diem feines estructurals, o sigui, doncs feines... I això és un problema. Nosaltres, quan estàvem a la Valot, jo quan estava a la Valot, una de les coses que deia és pot ser que s'ha de fer com per sectors, d'alguna manera posar un tutor i que, bueno, que no podrà estar allà cada dia, però que passi temps amb aquella persona, perquè és normal que una empresa petita no pugui tenir una persona dedicada a fer totes les feines de tutoratge d'aquella persona. Però sí que és veritat que s'ha de trobar una solució, perquè si no acabem fent pràctiques que... Clar,
Sí, tu parles del que està passant ara, no? Sí. Però jo crec que hem de mirar la mirada de futur. Per tant, el que tu deies, la formació dual, i posaves l'exemple de la SEAT, ha de ser el model per tot. Per tant, la manera de fer-ho, si l'empresa és petita, és fer-ho amb els clústers, fer-ho amb els sectors o fer-ho un grup, però jo crec que és el futur, perquè llavors aquestes estratègies, aquesta mirada de les competències que té cada persona, pots combinar la part d'estudis, la Susan deia, clar, ens estan parlant de que doncs el món de les cures, el món de la tecnologia, però també necessitarem psicòlegs, per tant hem de poder compaginar la part més intel·lectual, més científica, amb la part més manual, no? I per tant la formació dual aporta aquest dos tipus de competència, la de treball i la més intel·lectual, que és el que necessitem més en general. Sí, sí. Per tant, el futur hauria de ser aquesta formació dual, no? Sí, sí, o sigui, totalment, però sí que el que s'ha de començar és a regular abans de que hi hagi més formació dual, o sigui, regular-la, abans que no es passi com amb el Pla Bolonya i les pràctiques universitàries, que al final era tot una bogeria, de fet ara sí. Està l'estatut aquell del becari que està ahí en stand-by, no sé com acabarà el tema, però al final estan desregulades, es van regular una mica amb la reforma laboral, però hi ha una part molt gran que encara no estan regulades, i això és el que no pot ser, és perquè al final continuem precaritzant el jovent in eternum, i això no, vull dir, no soluciona el problema. Però sí que crec que és molt important i sobretot perquè ara ho deia també la Susan, no? Si tenim moltíssima sobrequalificació i el que no podem és dir-li a la gent estudia la carrera, el màster, idiomes i després que tot això no estigui reflectit en la feina que tu fas. I crec que també és molt important perquè abans es feia una mica el debat, no? De tu has d'estudiar el que demana el mercat o el que vols. Jo que sóc una mica idealista sempre penso a veure això d'estar al servei del capitalisme i fer el que ens demani el mercat, bueno, però la realitat és que després també vivim en la societat que vivim i hem de pagar el lloguer, hem d'anar a comprar, per tant s'ha d'intentar trobar un equilibri. Però jo crec que és molt important que ara, no sé, el sector dels videojocs, doncs a tu t'agraden molt els videojocs, no? Es necessitaran molts psicòlegs al sector dels videojocs per fer que els videojocs no discriminin ningú, per fer que no, bueno, que quan tu estàs jugant no discriminis, no, això no serveix perquè un grup determinat de la població tingui més problemes si un videojoc es fa viral. Això la majoria de la gent no ho sap, per tant. I potser a tu t'agrada molt, sí. no saps programar, però et pots dedicar a aquest sector, que jo crec que també hem de... Per això jo crec que és molt important aquesta part de la taula que ens hem demanat per altres sectors, de les competències que ha de tenir tota persona treballadora, però a més els itineraris que hi ha per poder passar a noves feines, no? Per poder fer canvis segons el que era. Abans en Dani parlava de com era la formació. Jo porto sempre amb mi aquest dibuix, perquè aquest dibuix em va ensenyar, que és el que tenim ara, que és el que ha dit el Dani, eh? Com tenim nosaltres la gent del món del treball. El nostre entorn i a Espanya és molta gent amb formació baixa, de fet el tant per cent és bestial comparat amb Europa, molta gent amb llicenciatures i molt poca gent, som els vermells, molt poca gent que tingui un nivell mitjà. I és el nivell mitjà el que et permet tenir aquestes competències transversals d'anar arreu quan canvia el mercat de treball, quan canvia la demanda. Els sociòlegs, els últims sociòlegs que han fet estudis del mercat de treball, diuen que dels nanos que estan a primària, dels 10, si comptem 10 nens que estan a primer curs de primària, per tant 6 anys, 6 d'aquests no se sap quina professió tindran quan tinguin 30 i pico d'anys. Canviarà totalment, no seran professions que no coneixem. Per tant, qui se'n sortirà? Doncs el que tenen els països d'Europa. Els països d'Europa o països que han fet la formació, que tenen de nivell baix molt poca gent, per tant, tothom ha estat escolaritzat, tothom ha tingut les oportunitats, nivell mitjà, molta gent, sigui perquè ha fet un FP que fa molt més anys que nosaltres, o sigui perquè ha fet estudis tecnològics però dintre el sistema que dèiem videojuegos, el que sigui que van sortint, i menys gent que nosaltres amb llicenciatura. Per què? Perquè aquesta gent és la que és més capaç de canviar. Llavors,
Els joves tenien una cosa que jo sempre dic, que la Susana també ho comentava, que no es valora. Normalment quan busques feina ara s'ha de canviar el sistema, de construir, com deia ella, perquè et demanen experiència laboral. Com es demana experiència laboral? Si vols un jove que sàpiga molt de videojuegos, que jo no en sabré, però en canvi llavors li demanes experiència laboral que no en tindrà. Per tant, hem de fer un canvi totalment i l'única manera de fer el canvi és el que parlava la Raquel, no? La gent que està treballant ara també necessita una formació contínua, no perquè no estigui formada. A mi quan me diuen, la teva generació no sabeu temes tecnològics, jo crec, espera-te, nosaltres vam començar escrivint a màquina, vam aprendre a tenir un telèfon, vam aprendre a canviar el telèfon per ordinador, vam aprendre, jo recordo que n'hi havia que començàvem els ordinadors d'aquell sistema que deia binari, escolta'm, doncs tot això hem après a utilitzar-ho, per tant, d'alguna manera ens hem anat adaptant a la vida real. Per tant, amb la classe treballadora passa exactament igual, no? Els joves tenien unes potencialitats, els grans unes altres, però el que necessitem és que la gent que està en el món laboral es pugui canviar fàcilment. I per poder canviar de lloc de treball, de sector, de lloc de feina, amb les noves tecnologies o amb el que sigui, amb el nou que necessitarem de cures, què es necessita? Bona valoració del lloc de treball, estabilitat, perquè això també ha sortit abans, no? Si tu no tens un mínim d'estabilitat, no et pots muntar la vida. Què demanaràs conciliació si ja no tens estabilitat? Per tant, necessitem. I l'altre punt que jo te volia demanar era, en tema dades, abans ha sortit la importància de les dades, no creus que com a sindicat també necessitaríem tenir les dades clares? Clar, això és superimportant i per això jo crec que dins d'aquest acord, que també s'estudia molt per barris, perquè sempre tenim la tendència de posar a Lleida, a Barcelona, a Girona o a Catalunya, i al final, vale, que això és important, però després veiem que dins de la mateixa ciutat hi ha moltes desigualtats. Per tant, no necessita el mateix un barri, no necessita el mateix a l'Eixample que a Sant Andreu, perquè veiem que les dades són diferents, no? I fins i tot a vegades s'intenten aplicar coses que funcionen en un barri i en un altre i dius, a veure, això aquí no funciona perquè la realitat és molt diferent. Per això jo crec que és molt important, pues això com a sindicat, treballar dades, potser també treballar dades diferents, perquè jo, vull dir, l'enquesta de població activa molt bé, però potser també hem de començar a tenir en compte bueno, més dades, altres, no sé, altres valors per tenir en compte si tenim bona feina, si no tenim bona feina, si el mercat laboral està bé, si no està bé, perquè jo què sé, si no tenim atur, però estàs 8 hores treballant i dues per anar a la feina i dues per tornar, doncs, ostres, igual això tampoc és bo. Clar, no sé, potser hem de començar a treballar altres indicadors i després altres indicadors del tipus. Mira, el Confederal va fer una enquesta de persones LGTBI i el 80% de les persones LGTBI no diuen a la feina que són del col·lectiu LGTBI. Jo no crec que això siguin bones condicions de treball tampoc, perquè no et deixes ser tu, o sigui, has d'estar negat, has d'estar sent una altra persona constantment. Per tant, jo sí que crec que s'han de començar a valorar bueno, tots aquests aspectes que fins ara s'entenien com a personals, que jo entenc que són polítics, no? I començar a posar en valor totes aquestes coses. La salut mental és una cosa que ara s'està començant a parlar, però fins i tot dins dels plans de prevenció de riscos laborals no es contempla la salut mental com a una cosa, com un pilar fonamental. No? I jo crec que tot això s'ha de començar a posar en valor. No tots els grups tenen el mateix risc de patir. Pues és una mica el que es parlava abans. O sigui, un home cis heterosexual pues té X risc de patir discriminació a la feina i, per tant, X risc psicosocial. Una dona migrada i lesbiana pues té més risc de patir discriminació a la feina. Per tant, jo crec que totes aquestes maneres de mesurar la qualitat del treball s'han de començar a posar sobre la taula. Jo crec que això és molt important i ho lligo amb la importància de la concertació social, de la importància que tenim els sindicats quan anem a les meses i per molts acords que faci l'administració, sense sindicats, patronals i entitats, és impossible avançar. Es poden fer lleis. Per exemple, aquest acord, el que té de valor és això, que hi siguem. Jo sempre explico un detall, és quan parlem de l'AFP, quan parlem
del que són estratègies, de les competències que té les persones, així és. Explico de fa molts i molts anys, que la Raquel també sap de què va, i em sembla que havíem estat juntes, Raquel, quan el sindicat estàvem a les primeres meses de negociació d'igualtat i de feminisme, encara no hi havia plans d'igualtat, per tant estic parlant dels anys, devia ser 80-90, de la Braum. La Braum ja no deu existir, ja no hi és, no? Pues, la Braum s'estava negociant i no enteníem per què els homes passaven a tenir càrrec i les dones sempre es quedaven avall. Vam mirar les taules salarials amunt, avall, de la Braum, vam estar-ho mirant tot i no veiem el per què. I sabeu què era el que feia que els homes poguessin pujar a tenir càrrec? Que van tirant, per tant, som els sindicats, som la gent que estem a les negociacions, som la gent que estem a les taules que ens adonem. Hi havia dos canvis, un era aquest, que no hi havia ningú, cap dona que hagués fet FP1, per tant, des del sindicat, des de la UGT, es va dir, escolta, no pot ser que per ser càrrec intermig necessitis aquest FP1, i n'hi havia un altre, i era que els homes també cobraven més que les dones, perquè hi havia un plus que era de força. Llavors, clar, les dones no ho tenien. Llavors, la gent que negociava de la Braum va dir, escolta, un plus que compensi la força és el de manipulació fina. Per tant, posem a continuació un punt de manipulació fina. Aquestes coses, ho explico perquè he intentat explicar-ho sempre, no per un error, perquè de vegades, el que dèiem de les dades, es tenen les dades de l'Observatori de Treball de la Generalitat, es té les dades de la Diputació de Barcelona, es té les dades de l'Ajuntament, però què són? Dades sobre quin atur hi ha en aquest moment, quines dones estan treballant, quines no. Però aquestes fines que tenim els sindicats i que tenim la negociació són els que fan avançar. I per tant, quan parlem d'itineraris formatius, quan parlem d'estratègia, és importantíssim que tinguem la veu als sindicats per aquesta raó. Per això em preguntava com veies tu una de les dades i tu has opinat així mateix, també. Sí, això és molt important perquè hi ha molts més exemples del que potser pensem a priori, no? És com quan es diu a les dones no sou jefes perquè no ho voleu, bueno, no volem o perquè ens feu responsables com a societat d'altres mil coses que no ens permeten arribar, no? I una cosa que també m'he trobat al llarg dels anys és que hi ha com que el mercat laboral va per un lloc o les polítiques d'ocupació van per un camí i després està totes les polítiques formatives, d'educació, i jo sempre he defensat que això d'alguna manera, salvant les distàncies, que ja he dit abans que no hem d'estar al servei del capitalisme i no hem de fer exactament el que el mercat de treball diu o el que el capitalisme vol, però sí que crec que s'han de correlacionar molt més i això encara crec que és una assignatura pendent. Pendent en el paper no, perquè la concertació social i les polítiques actives d'ocupació amb la formació des del 2015 que van juntes, i per tant hi ha un tema de concertació social, de concertació territorial. L'altre tema és com ho apliquem. De fet, la Raquel deia, aquest acord que estem fent a Barcelona s'hauria de prendre model i fer-ho a tot Catalunya. És que el paper ja ho diu que s'han de fer així. O sigui, ja és, no, tu no pots fer polítiques formatives independents, per això és tan important la formació dual, per això és tan important els itineraris formatius en aquest aspecte de competències, que no siguin itineraris de continguts, sinó que diguis, han de ser per competències dels treballadors perquè sigui fàcil. Hi ha 26 famílies professionals tenim, no, en el món del treball, llavors ha de ser fàcil poder passar d'una família a l'altra. I per tant això només ho fas amb una bona orientació, amb unes bones capacitats, amb un bon... I en el paper hi són. De fet, si mires l'itineraris que fan a ITFO, per exemple, de l'orientació, fan com un DAFO de cada persona. Quan tu vas a cercar treball o vols canviar de treball, el primer que has de saber és quines fortaleses tens i quines amenaces. Fortaleses amb què és allò
que t'agrada, que és allò que te'n surts, que és allò que va bé i que és allò que per molt que ho estudis no pots, que això iria lligat amb el que deies tu abans, el que t'agrada i el que demana. De fet, el que demana, per exemple, l'últim estudi, és que ara mateix en aquests moments necessitem 7.000 persones que siguin responsables o que entenguin en posar plaques solars i no existeixen. Per tant, ens diuen hem de fer el canvi ràpid i no hi ha 7.000 persones preparades per això. L'única manera doncs, és poder traslladar gent que està en el món de l'electricitat, en el món de la lampisteria, que pugui passar a les noves sostenibilitat, als nous models, que hi hagi professionals d'aquest tipus. Per però, tant, ha d'anar lligat al que tu deies. I això pot ser per fer-nos una mica d'autocrítica, però jo crec que tenim com la mania, ara que parles de les plaques solars, no tenim gent, però és que portem molts anys amb els ulls tancats de dir, bueno, arriba el canvi climàtic, però la nuclear està ahí, no? I no hem aprofitat per... Potser, no sé, però per formar aquesta gent que treballa a la nuclear, doncs potser s'hauria de fer un itinerari de, mira, movimento, però dues hores de la teva jornada has de formar-te perquè dins de 10 anys aquesta feina no existirà i existirà una altra. O sigui, jo sempre dic que ens hem d'avançar, no?, com a sindicats, i a vegades jo crec que tenim aquesta tendència de contaminar molt, ara la mar em matarà, però l'aeroport s'ha d'ampliar l'aeroport i dius, ja, però pensem-ho en... Però tampoc ens culpem, que els sindicats... No, però molta feina tampoc cal que ens diguem. Molta feina, però sí que a vegades jo crec que hem de tenir aquesta visió, bueno, més a llarg termini, no? No tan immediata, sinó més a llarg termini. Ja, és el mateix que comentaven abans, no? Durant el temps de pandèmia que varen posar el focus en que sí que canviaríem socialment i que la societat canviaria, especialment en temes com el de cura, de valorar. De fet, qui va passar la pandèmia pitjor van ser les dones, perquè en el món, com comentava abans la Susana, en el món de les cures eren dones, en el món del comerç que estaven oberts eren dones. O sigui, totes les parts que era important, el món de l'infermeria, molta dona. Per tant, hi vam dir, ara hi ha un canvi, i estem, que han passat un temps, i estem igual. Però jo crec que tampoc és culpa dels sindicats, eh? És culpa de com a societat, el que dèiem abans, hem de construir estereotips que tenim per construir-ne de nou i avançar-nos a la mirada més llarga, no? I per tant, per això és molt important les competències dels treballadors i que ens anem formant amb competències més que amb titulitis. Tu un dia em deies, que parlàvem amb l'Helena, em deies que som un país de molta titulitis, no? Deies tu, Helena? Sí, sí. Bueno, no ens culpabilitzava, però sí que a mi m'agrada ser autocrítica i dir nosaltres formem part de la societat i com a... Bueno, jo considero que la nostra organització és un motor de canvi social i per tant, si volem ser punteres en determinats temes, doncs jo crec que hem de ser les primeres, hem de construir-nos i hem de dir, escolteu, que això ha d'anar per... Ha de canviar. Per un altre lloc, no? I sí que m'agradaria, així ja quasi per terminar, perquè crec que ja és l'hora i ja veig que ha arribat el Camil... Però una dada super, que no sé si té molt a veure amb les competències, no? Però que a mi em va sobtar molt durant la pandèmia, és totes les feines que tradicionalment fem les dones, eren les que es van posar en valor, les que es necessitaven, les que... però l'atur va baixar més als homes que a les dones. O sigui, els homes estaven ocupant aquelles feines que tradicionalment feien les dones, però com no es podien dedicar a una altra cosa perquè estava la pandèmia, van ocupar els nostres llocs de feina. I jo crec que això també... Aquest és una taula de debat d'un altre perquè és la mirada feminista que no és de dona, sinó que és de tots i totes, i per tant aquí és allà on també hem de deconstruir la societat. Sí. Tens raó amb això. És perquè així... Es prioritzen... Bueno, així llancem el test i ja, la propera. I... Home, ara aquesta ja serà la propera taula que feu. No sé si hi ha alguna pregunta. Sí. Omar, el micro, porfa. El micro. Gracias.
Jo crec que no, eh? Jo crec que no jugaran amb desavantatge, perquè com que el futur és aquest, el que ha de canviar i s'ha de deconstruir és la selectivitat. I de fet ara, en aquests moments, ja hi ha un debat sobre com canviar-ho. De fet, el que s'estava fent a primària de treballar per projectes, ara ja ha passat a secundària. I per tant, la secundària d'ara és molt diferent de la secundària fa un any. Per tant, la selectivitat, que potser no aniran a selectivitat, potser faran una formació dual. Per què ha d'anar a selectivitat? Igual aquests nens que dius que han treballat per projectes des de petit, a ells els interessarà més fer un tipus de formació més transversal, diferent. O sigui, no, no, el que ens passa és a nosaltres, que perdonem, volem canviar en el moment en què estem. Per exemple, tu has fet una aposta per una educació de projectes, una educació integral amb una escola que treballi així, però tens la mentalitat o estàs pensant en com és ara la selectivitat. Quan els teus fills arriben a selectivitat és aquest exemple que posava jo. 6 de cada 10 nens tindran una feina diferent del que hi ha ara. Per tant, potser no hi haurà selectivitat. Ah, doncs dir ara. Sí. Sí, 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 sí. Però jo crec que el futur és aquest, igual com el que dèiem, que el tipus de treballador, el tipus d'empresari que necessitem ha de tenir aquestes 3 tipus de competències, tothom. Per tant, abans, anys enrere, no es deia que haguessis de tenir. Tu, si eres psicòleg, havies de saber molt de psicologia i prou. Ara no, la gent, a més, la gent és psicòleg i té un màster d'una altra cosa i té, vull dir que la formació ha de ser molt més transversal. I jo crec que aquest és el futur, per tant. Jo crec, mira, que si li donem la volta no es veu tan així. O sigui, això és el present. Potser el passat és el que fan altres escoles. O sigui, per començar, que nens, o sigui, aquesta valoració que se'ls fa als nens de posar-li nota, i fins i tot a nens, a l'institut, vull dir, sense tenir en compte res més que un examen, que tu aquell dia, si et trobes malament, et sortirà malament l'examen. O sigui, és que jo ho trobo molt absurd, o sigui, hauria de ser un procés completament diferent i més basat en el que tu dius. Vull dir, i ara, fins i tot, o sigui, està canviant la secundària i fins i tot la universitat, que ja no és com fa 10 anys o 20 anys, o sigui, es treballa molt més d'aquesta manera. I ja les notes de la universitat no són tampoc 8, 9, sí que es manté, i depèn de les universitats i depèn de les carreres, però també hi ha notes que són apta o no apta. O sigui, ho has entès o no ho has entès. I hi ha universitats que ja no fan el model aquest d'examen de tu empolles i no sé què. Tu quan expliques a la gent, tu dic, jo vaig fer la carrera el 2005 i ara he tornat a estudiar, i és completament diferent. O sigui, no té res a veure. I diuen, ostres, et deixen els apunts per fer l'examen ja, però és que si no m'ho sé, si és un cas pràctic i no m'ho sé, és igual que tingui els apunts. Els apunts em serviran per anar a buscar aquell nom que no em surt i, hòstia, pues, i citar-ho a l'examen. Però és que no et servirà per res més, perquè és un altre model, és una manera diferent d'aprendre. Jo he buscat unes dades, que és la formació per competències com estava per l'últim Eurostat del Fòrum Econòmic i Social. De formació bàsica, a Espanya tenim un 30% treballadors que tenen només formació bàsica d'abans, i a Europa només és un 16%, per tant, de la bàsica. De la mitjana per competències, per tant vol dir que ens avancen molt, és Espanya un 24%, Europa un 48% de competències, per tant aquest tipus d'estudis que dius ara. I llavors de la superior, era una mica el quadre aquest que us portava, a Espanya tenim un 46% de treballadors que tenen educació superior i a Europa tenen un 37%. Per tant, el que ens convé és més gent amb competències estratègiques i competències bàsiques. És una bisagra entre el món laboral i la formació permanent al llarg de tota la vida, però jo quan vaig als polígons, quan vaig a la indústria, tinc 2 percepcions. La primera és que la publicitat no ha arribat als treballadors. Quan jo li parlo als treballadors
que de les competències que tenen, si estan interessats, poden seguir formant-se, es pensen que estic parlant de màgia, perquè no ho desconeixen. I el segon problema que em trobo és un procediment extremadament farragós, on s'ha de presentar una sol·licitud, si no tens una orientació o un assessorament, et quedes amb la presentació de sol·licitud. Després ve l'avaluació. Com podríem fer, Dolors, tu que ets una experta en aquest tema, per fer un més senzill i que arribés més a la classe treballadora al poder realitzar aquest procediment? Gràcies. O sigui, és que jo crec que ara se n'ha de fer moltíssima difusió. La gent ha de saber que l'experiència laboral dels últims 15 anys és el que val per poder tenir les competències, no? Però que, per exemple, dels dos últims anys, amb 1.200 hores ja t'equival per poder tenir les competències que marquen. Què ha passat fins ara? Que era una llei del 2015 de Catalunya, però que no hi havia llei en matèria laboral. Ara n'hi ha, ara sí que no tenim excusa. Ara l'última s'ha fet, em sembla que fa 3 mesos, l'última llei d'FP que entra en tot el de les competències i els itineraris obligatoris. Per tant, ara és fer-ne molta difusió i el que sortiran seran, o ja estan sortint, agències d'acreditació. Com sempre, una cosa és el paper i l'altra cosa és la realitat. Però aquest és una feina que no ens toca com a sindicat, però jo crec que sí que l'hem de fer. Jo sempre em queixo, i a vegades ho parlo amb la gent de l'executiva de la UGT, de dir, els sindicats hem deixat perdre una feina important, que és explicar, més enllà de la negociació que fem en els centres de treball, a la societat què estem fent els sindicats. Quantes taules de concertació estem? A quants llocs institucionals estem? I llavors et veus notícies i dius, oh, és que els sindicats tenen això, tenen allò. I hem perdut una mica, com la Susan deia, anem als instituts. Jo crec que aquí és importantíssim que fem una feina de pedagogia nosaltres, però igual que nosaltres, té l'obligació l'empresari de fer-la. I aquesta idea de que hi ha d'haver un 75% de treball amb un 25%, aquesta va sortir, com va sortint a la llei, per exemple, jo vaig estar treballant una mica les dades, que dèiem, escolta, hi ha d'haver un tant per cent que sigui pagada la formació. La formació que tu fas en el centre de treball, o sigui, ha de ser una part del salari. Per tant, tu, si estàs treballant, ja que no et donen aquest 25% de temps, que llavors no hi era, hi ha d'haver una beca de formació de la mateixa empresa com la SEAT té, per exemple, que no tenen les altres. Pues això hauria de ser per obligació. Pues això sempre estem allà mateix, una part és la teoria i el paper, llavors com ho traslladem? Però jo crec que socialment hem de posar en valor la feina que tenim de concertació, la feina que d'allà on som, el que treballem, i com els treballadors no s'han de culpabilitzar d'aquesta manca de formació ni d'aquest canvi, sinó que és al revés, que són els primers beneficiaris i segur que tothom té moltes més competències de les que es pensa un mateix que té. Pues gràcies. Sí que vinc justet i me voy corriendo. Ara fa un moment hem fet un consell telemàtic extraordinari, perquè estem a punt d'arribar a l'acord de l'acord interprofessional de Catalunya. Llevamos unos meses de acuerdos que no paramos. I després me'n vaig corrents, perquè avui és un dia sobretot molt important pels serveis públics. Està votant la sanitat pública, la Diputació, l'Ajuntament, els laborals de drets socials, no sé què, me voy de ruta per donar suport i escalf a la nostra delegats i delegades, que és nostra essència. Quarts de 4 a les 4 estaré en Can Roti. Reyes. Que és al final, no? Dies com avui, com sabeu el còmput és dinàmico, no? Sempre dic que és la nostra revàlida democràtica als centres de treball. I com sempre, allà on estem, continuem i normalment creixem. Per tant, vol dir que fem bona feina. I gràcies a aquesta gent podem arribar acords com aquests
o aquesta tarda, per exemple, vaya miércoles, aquesta tarda s'aprova al Congrés de Diputats l'acord de pensions que vam arribar unes setmanes. Si al final se'n respecta, si al final s'arriben acords com el de pensions d'aquesta tarda, és per la força de les nostres delegades i els nostres delegats. Aquesta família ugetista a Catalunya de 110.000 persones afiliades i 20.000 delegats i delegades a les empreses. Si no, no ens agafarien el telèfon o no arribaríem a acords com arribem, perquè en molts d'aquests casos, fins que no hi ha acord que creiem que estigui bé, no arribem. I un exemple és, que ara abans parlàvem, vam arribar a otro acuerdo el divendres, vam arribar a un acord de la formació professional que venia de l'acord de pressupostos, que vam situar l'element de la formació professional, era la concreció. Pues el govern ja no quería concretar tanto. I estàvem tenint convocatòria del ple del Consell de Formació Professional de Catalunya a les 9:30 i a les 9 no hi havia acord. A les 9:30 hi havia acord. Si no, no hi hagués hagut acord. I especialment per la dotació pressupostària per unes categories de les mestres i els mestres de formació professional, uns tècnics, no? Que havíem situat. No? Per tant, és un exemple concret, no? No només de grans acuerdos, de grans discursos, sinó de concrecions que després modifiquen les condicions de treball de la gent i, en aquest cas, el sistema d'educació pública, com estàveu parlant doncs ara de l'orientació i de la formació professional. Jo sóc mig fill de l'FP i no salió tan taral, no? I no ha passat res. I ara, en les dades que situava la Dolors, doncs és un exemple molt clar. Sabeu quins són els estats que resisteixen millor les crisis? Els que tenen més formació professional. Esto lo voy a sumar al que deia fins ara, que era els estats que resistien millor les crisis, els que tenien més indústria i més serveis públics. I posava el cas de França i sobretot d'Alemanya. Si mirem les dades de formació professional, també tenen més formació professional que estudis universitaris. És aquí el que ha explicat ella, perquè me'n recordo quan jo havia estat al Consell Català de la Formació Professional, no? Nosaltres, les dades que diu ella, ens l'ensenyaven amb dibujitos, i Alemanya, per exemple, és un hexàgon. Un hexàgon, em sembla que ha dit el 40% de formació professional, no? El 30% i escaig universitari i l'altre primari. I en canvi aquí tenim una piràmide que va amunt, perquè al final, no? Molts dels nostres pares, no? Que no van tindre estudis universitaris, se'ls va vendre la moto que fent una carrera tindries millor feina. Això va passar, però després ja fa molts anys que això no passa, que la precarietat en el món del treball ha anat d'allò. Per això és la nostra feina, no? Per això també és la nostra feina quan no només en l'àmbit de la formació professional. Nosaltres voldríem que les partides de formació a les treballadores i treballadors es destinés percentualment el mateix que es destina a formar persones directives que la resta de la plantilla. Perquè si mireu, la majoria de la gent, de les empreses, hi ha més formació de càrrecs mitjos, intermedis en amunt que en avall. Per què no baixem? I així fem un procés continu. Demà passat, sí, demà, sí, som un miércoles, demà passat aquí, per això està això tot bien bonito, que d'allò que hemos cambiado la moqueta, fem els 30 anys d'ITFO. No? La formació que hem fet ITFO a treballadors i treballadores en aquests 30 anys ha anat a aquesta gent que les empreses no formen. Imagineu la formació contínua que fem a Catalunya i que fem a l'Estat, si no la féssim nosaltres, a on aniria? Aniria als comandaments mitjos en amunt, pagando màsters, pagando no sé què, que els hi paguen els directius. Per tant, és aquesta funció i és una funció general, i és una funció guanyada amb el temps. La formació i l'UGT van lligats. Nosaltres, quan ens fundem, i a les cases del pueblo que teníem, els hi fèiem a la gent estudis primaris i els formàvem ideològicament perquè feia falta. Després, amb la Segona República d'altres, doncs l'ensenyament, no? Ja va ser públic i vam ajudar. I després hem seguit formant a la gent en altres matèries, perquè tenim un sistema públic que ha d'anar més, no?
pel d'allò, però això és fruit de la lluita constant, no? Això ho deia el Raimon en una cançó, que diu, si només els rics estudien, només els rics sabran, no? I si us fixeu és així, eh? Les universitats pijas, la formació per a les persones directives, el no sé què, i la resta què, no? Pues això és concertació, això és allò. I evidentment estem en un bon moment, amb l'acord, doncs, que avui estem, doncs, aquí de l'Ajuntament, però en el conjunt. Amb el govern de la Generalitat tenim bons acords, amb el govern de l'Estat també. Per què? Primer, per la nostra força, per la nostra tossuderia d'arribar a acords, però també perquè hi ha governs d'esquerres, i això s'ha de dir. També sabem que podem venir los de derechas i recortar-lo tot, eh? Que aquesta és l'experiència de l'anterocrisi. Si mirem el que s'ha aconseguit en els últims anys, estem davant d'un 1 de maig, no? I és un 1 de maig que seguirem reivindicant, i seguirem d'allò, però és un 1 de maig d'acords. Mai havíem arribat a un 1 de maig amb tants acords. El procés d'interinatge a la funció pública, trencant amb la precarietat i les retallades des del 2010. Salari mínim interprofessional 900.000, 1.080. Reforma laboral, contractació indefinida del 13-14% mensual al 40% mensual, si mirem en global la contractació, la tassa de temporalitat global ja ha baixat del 20% quan era el 20 i pico%, no només en noves contractacions, en conjunt. Derogació de la reforma de les pensions fa més o menys un any, que va ser quan hi va haver lo de l'increment, quan les persones pensionistes han rebut un 8% més d'increment salarial, és pel nostre acord qui va haver de les pensions. I ara, rematant la segona part de l'acord, que molts preveien que hi haurien retallades, i hem citat un acord en base als ingressos, no en base a les despeses, i així es podíem anar situant. Un procés de mobilització, aquí no hi ha hagut acord, aquí hi havia el pollo, però hi han acabat havent acords. Un procés de mobilització de la tardor passada en termes salarials, amb vagues i acords. Avui donaven una dada a la TV3 que l'han explicat, el que passa que l'han explicat bé al final. Deien que l'any passat és l'any que s'han produït menys vagues comparat amb els últims anys. I jo, quan ho he escoltat, dic, hòstia, no, sí que és veritat. Perquè moltes no s'han acabat fent perquè el dia abans hem firmat l'acord salarial. La majoria de vagues que vam convocar al metall, a molts sectors, no s'han acabat fent, que això és el que explicàvem, que era que les empreses no és que no volguessin pagar l'increment salarial, sinó és que no volien, perquè si convoquem una vaga, arribem a un acord i després paguen, vol dir que els diners hi eren, no? Doncs la dada estadística sale d'allò. I al final de la notícia sí que acaben explicant això, que grans sectors mobilitzats hi han arribat acords abans, no? Doncs l'increment aquest, que nosaltres volíem un acord general per tothom, i després que sector a sector s'apliqués la clàusula de revisió, sí que té una part d'allò. Per tant, el sindicalisme, mal que les pese, està en un dels seus millors moments. Feia molts anys que no érem tan útils. I no érem tan útils perquè nosaltres no és que no volguéssim ser-ho. Perquè no hi havia governs que també s'atrevissin a fer-ho. Per això, nosaltres, evidentment, no demanem el vot per ningú. Però, bueno, les coses que cadascú valori, no? Perquè jo no conec cap govern de dreta o d'extrema dreta que les condicions de vida de la gent siguin millors. Ara et pots trobar a l'extrema dreta fent discursos populistes dels salaris, no?, del preu del gasoil, del preu de no sé què, però per què l'extrema dreta utilitza aquestes reivindicacions que són justes? Per arribar al poder, no per canviar les polítiques. I després, evidentment, fer processos de degradació democràtica. A Itàlia, que han blanquejat l'extrema dreta, estan tornant a putejar amb el tema de la immigració a la Mediterrània. Però silenci, no? Els nostres companys i companyes d'Open Arts, per part són companys i companyes, però Activa per Open Arts, per dir, per explicar-lo aquí, la majoria o la representació sindical total és de la Unió General de Treballadors i Treballadores. Vull dir que tenen més coses bones a part del que fan, que també estan a l'UGT i durant molts anys que hi treballem junts, no? Doncs
tornen a tenir problemes com els altres llocs. Per tant, la millor manera de frenar l'extrema dreta és amb millors condicions de treball i de vida, amb més estat del benestar, amb millor treball i amb salaris dignes. No serveix allò que vinguen, que vienen, que vienen, voteu, no, no, que es facin polítiques que no vendran. No? I, aquest, i amb això també la nostra organització doncs, hi té un paper determinant i ho tenim molt clar, perquè nosaltres hem patit el feixisme a les nostres pròpies pells. Nosaltres tenim gent a les cunetes, i gent que van a fugelar, i gent, per tant, sabem el que és patir el feixisme, sabem el que és l'exili. No? Per tant, la millor manera per combatre, evidentment, és amb millors polítiques. M'ha anat de tema o no? No. Cal que organitzacions sindicals, pel que ens pertoca en la nostra acció sindical, en la nostra negociació col·lectiva, cal que les administracions, cal que els partits d'esquerres, de veritat, plantegem quin és el món que volem de futur. I que no el plantegem amb la resignació de com aguantem el que tenim, no? I que ens ho retallin el menys possible, que això és el que el debat de pensions en el fons és aquest, no? Que era com ho haremos, no? Per no perdre les pensions com no sé què. No, si el problema de les pensions no és les pensions per pagar-les. El problema de les pensions són els salaris. Que mentre hi hagin salaris baixos i poca fiscalitat, no hi hauran diners suficients per pagar les pensions. Doncs a la societat el mateix. El debat no és amb els recursos que fem, què mantenim, sinó és quina nova fiscalitat hem de fer per poder cobrir les necessitats actuals. Els nostres antecessors i antecessores, quan van pactar l'estat del benestar actual, van crear dos potes molt clares: la prestació d'atur i les pensions. Això, no? Doncs aquí tot va arribar més tard, perquè vam tindre els anys de feixisme, però les bases de l'estat del benestar europeu, a part d'altres, eren aquestes. Ara aquestes, evidentment, hi han de continuar, però, per exemple, si mirem a nivell d'Europa o la mateixa Constitució espanyola o d'altres, o l'Estatut d'Autonomia, doncs els elements, per exemple, com els temes de dependència i atenció a la gent gran, no hi eren, perquè la gent en moria abans. No? I, per tant, aquella necessitat social no hi era. La formació al llarg de la vida no hi era, perquè tu et donaven uns estudis, pim-pam, una carrera, entraves en un sector, un conveni col·lectiu, estiguis bé, i amb allò ja et jubilaves i tenies una progressió. Tenim noves necessitats. El debat al voltant de la renda bàsica universal no hi era, perquè tu, cobrant la prestació, si després trobaves feina que la trobaves, ja no necessitaves. No? Per tant, necessitem una fiscalitat diferent per afrontar unes realitats socials i polítiques diferents, i així també podíem anar en una cultura també més democràtica de la que tenim. I per això és molt important el debat que fem i sobretot que hi hagi diàleg. Que hi hagi diàleg i que hi hagi negociació per poder arribar a aquestes transformacions. Aquestes transformacions no es fan soles d'una organització o d'un govern. Les que queden és les que són en el marc del diàleg. Per això és un bon moment avui, no? I l'època que portem per defensar el diàleg com a millor eina per fer un món més just. Moltes gràcies. Gràcies.